Bon dia. Moltes gràcies per ser-hi aquí aquest matí. Avui em toca a mi, sóc en Miquel Carrillo, membre d'Enginyeria Sense Fronteres, des de fa ja un temps. Estic al Consell de Govern de l'entitat i avui m'han demanat que presenti aquesta jornada tècnica aquí a l'Ateneu Barcelonès, al qual agraïm moltíssim la col·laboració, igual que a Aiguacop, a l'Associació Cívic, als finançadors del projecte amb el qual podem tirar endavant aquesta jornada tècnica. Sabeu que des d'Enginyeria Sense Fronteres, des de fa molt temps, intentem combinar aquesta vessant tècnica amb la vessant política, per dir-ho així, i jo crec que en ocasió o per enfrontar una crisi tan important com la sequera, a la qual estem enfrontant des del nostre país i que probablement no deixarem de fer durant els propers anys, no? L'aigua ha arribat, ja hi era a l'agenda política, jo crec que ha arribat ja per instal·lar-se definitivament, doncs hem d'augmentar, incrementar aquesta feina de promoció de polítiques públiques que entomin d'una manera justa, sostenible, aquest repte que tenim com a país. Avui, aquesta jornada, jo seré molt breu perquè l'important és que vosaltres intercanvieu i treballeu i poseu sobre la taula solucions i opcions per continuar treballant. Avui el que volíem fer era això, posar sobre la taula, debatre i portar al davant una opció que el 70% de les persones enquestades al nostre país veu com prioritària, com és la reutilització d'aigües grises i l'estalvi d'aigua al nostre país, davant d'altres que potser tenen més volada mediàtica, com pugui ser dessalar aigua, portar-la ja no sé què, amb camions, amb helicòpters, amb barcos, tot això, no? Llavors sí que volíem d'alguna manera posar això davant, des de la vessant tècnica, però també des de la vessant política, no? Perquè ens preocupa que tota la feina feta des de fa anys per ajuntaments com Sant Cugat del Vallès, com la pròpia Diputació de Barcelona, tota aquesta feina que s'ha engegat per introduir a les ordenances de construcció, a les ordenances urbanístiques, la possibilitat de la reutilització d'aigües pluvials i grises, doncs en ciutats com la nostra, amb la que estem, en l'Ajuntament de Barcelona, no s'estigui avançant prou, no? Amb tota la possibilitat, amb tota la força que podria tenir i tot l'exemple que podria generar en altres municipis. També ens preocupa que la Generalitat, tot i que no sigui directament la seva competència, però no exerceixi un lideratge una miqueta més potent, per donar exemple, per regular, per posar alguns estàndards que considerem que haurien de ser iguals o compartits per tots els municipis del nostre país. Quan sortireu o quan anireu a fer el cafè, trobareu dos estudis que hem fet sobre la possibilitat jurídica i sobre els aspectes tècnics d'aquestes opcions de reutilització d'aigües d'aigües grises i negres, dos estudis que us hem deixat a la taula perquè mireu i incorporeu. I poca cosa més. Jo donaria pas a les jornades. Us torno a agrair la vostra presència. Jo crec que si no parlem nosaltres, no parlarà ningú d'aquests temes i a mesura que els anem posant sobre la taula aniran prenent rellevància i aniran sent considerats. Crec que com a societat civil, com a acadèmia, com a les pròpies institucions públiques hem de treballar, hem d'empènyer a la resta del conjunt, hem de posar aquests temes sobre la taula i no ens hem de quedar amb les solucions més fàcils, més mediàtiques, com deia abans, sinó activar aquesta intel·ligència comuna i trobar les millors solucions, sobretot les més participades i que es basin d'alguna manera en decisions el més fonamentades i més assumides pel col·lectiu des de les diferents òptiques. Moltes gràcies i espero que les jornades siguin molt profitoses per a vosaltres.
Merci, Miquel, per la presentació. És un goig veure la sala plena. Si voleu, passeu els ponents a la primera taula, la Marta Oliver, tècnica de Medi Ambient de l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès, Maria José Chessa, cap de Servei Ambiental i Relacions Externes de Becasa, de l'Ajuntament de Barcelona. He fet els deures, ho heu vist. L'Elisenda Real, de l'àrea de Transició Climàtica i Àrea Climàtica i Transició Energètica de la Diputació de Barcelona, i el Diego Moixó, director de l'àrea de gestió territorial de l'Agència Catalana de l'Aigua. Si voleu, podeu passar. Faig informació... Pugeu, pugeu. Sí, perquè farem taula totes. Sí, crec que està bé que hi sigueu. A nivell pràctic, la jornada farem dues taules. És una primera taula amb administracions públiques, una segona taula amb centres de recerca i entitats, no, que treballen la qüestió des de fa molts anys. Hi ha una pausa cafè de 12:45 a 12:45, amb l'objectiu de fer una pausa i també generar aquest intercanvi que comentàvem, i acabaríem a les dues. Vale? La primera taula funcionarà donant peu a exposicions. Començarem amb l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès. La Marta és tècnica, com deia, de Medi Ambient de l'Ajuntament, i m'atreviria a dir, no, de les persones més expertes en la qüestió, no? Sant Cugat va ser un ajuntament pioner elaborant l'ordenança d'estalvi i aprofitament d'aigües grises i pluvials el 2002, no? La primera, exacta. I seguirem amb l'Elisenda Real, que forma part de la Diputació de Barcelona, que el 2005, amb la xarxa de ciutats i pobles per la sostenibilitat, van elaborar una ordenança tipus, 2005, veritat? Sí. I crec que, bueno, són les experiències que van obrir camí, no, que fan que Barcelona estigui plantejant aquesta nova ordenança de grises. I llavors amb el Diego parlarem de les modificacions normatives que obliguen, no, els ajuntaments a pensar estratègies per a millorar en origen aquesta gestió de l'aigua per evitar, per exemple, episodis de contaminació quan tenim grans episodis de pluja per les xarxes no separatives que tenim, no, per exemple. Llavors, a nivell pràctic, no tenim el mando, com la majoria teniu presentacions, potser farem una... Sí, perquè crec que és millor que no estigui pas jo passant presentació, presentació, començant amb Sant Cugat. Molt bé, moltes gràcies, Dante. Bon dia a tothom. Estic molt feliç d'estar aquí avui perquè, com tu deies, ja portem molts anys a Sant Cugat implementant l'ordenança. Segurament amb alguns de vosaltres hem parlat per telèfon perquè, com a tècnica de sostenibilitat, sóc la persona responsable de la revisió de projectes, projectes d'obra nova o de rehabilitació pel compliment de les ordenances d'estalvi d'aigua i energia. I clar, el tema de l'aigua i d'aquests sistemes durant molts anys ha generat desconeixement de com dimensionar-los, dels seus costos, de com implementar-los. I bueno, aprofitem la sequera, ha fet que aquest tema sigui importantíssim. De fet, mai havien fet tantes presentacions ni havien visitat sistemes a la ciutat. I bé, vull aprofitar aquesta oportunitat per explicar-vos diverses coses. La presentació la he dividit en cinc apartats. La primera és Sant Cugat i les xifres, que pels que no coneguin la ciutat, una mica de resum. Després, com la situació de sequera ens ha anat afectant a l'Ajuntament i a tots els serveis tècnics i a la ciutadania i a les activitats en general. Quines ordenances d'estalvi d'aigua tenim a l'àrea metropolitana, l'evolució de la pròpia ordenança i els reptes de futur. Sant Cugat, doncs, com veieu, ja arribem als 100.000 habitants i el 75% de la població té estudis superiors. Això què vol dir? Que tenim una ciutadania molt exigent, que està molt a sobre nostra en com s'han de fer les coses, i d'aquesta manera els tècnics municipals se'ns trasllada aquesta responsabilitat i hem d'estar com molt a l'última d'absolutament tots els temes. I com no, el tema de l'aigua, doncs, també és un tema que ha afectat moltíssim i que hem tingut molta demanda. També tenim, hem duplicat la població, que això ha afectat en la tipologia urbana, i el parc natural amb les seves 8.000 hectàrees i els 13 parcs urbans, que també té una demanda d'aigua brutal a la ciutat. Les àrees esportives, els 32.000 habitatges i gairebé 40.000 abonats i comptadors d'aigua. Què us vull dir amb això? Doncs que
Podeu veure la trajectòria d'aquests 3 anys i l'efecte de la sequera a la ciutat. És a dir, en aquests 3 anys hem reduït un 14%. Tens aigua, sisplau? Sí, mira aquí. En aquests 3 anys hem reduït un 14% el consum absolut d'aigua i la ciutat ha seguit creixent, és a dir, 6.000 habitants han arribat a la ciutat, continuem creixent a nivell urbanístic, nous edificis, més població, però evidentment l'aplicació de l'ordenança i la sequera han permès una reducció en consums en valors absoluts, que es divideixen en aquests 3 sectors. Com veieu, el domèstic, estem en 4,5 milions de metres cúbics i una reducció del 9% en el darrer any per l'excepcionalitat i la preemergència per sequera. En l'industrial i comercial ha estat brutal, i ara us explicaré com hem treballat aquest sector i una reducció del 18% dels seus consums i valors absoluts. I a nivell municipal, evidentment, és on hem fet l'esforç més gran, perquè com a Ajuntament hem hagut de donar exemple, de complir els decrets de restricció i evidentment, un impacte brutal en què ara veureu, que també ens ha afectat moltíssim, de manera que la disminució ha estat brutal. I, de fet, són els valors mínims de la història del nostre consum amb aquesta població ja que arriba gairebé als 100.000 habitants. Hem tingut 2 eines per fer aquest seguiment. Tenim el Pla de Sequera Municipal, que de fet també va ser el primer aprovat a tot Catalunya, la que ens va demanar ajuda. I per què ens va demanar ajuda? Perquè no hi havia plans de sequera a Catalunya, era una obligatorietat per municipis de més de 50.000 habitants, i com que érem el municipi que teníem l'ordenança d'estalvi d'aigua més antiga, doncs ens va demanar que fóssim els primers en treballar un model de pla de sequera municipal, i així vam fer. De fet, es va aprovar el 2020, vam tenir la primera versió, vam tenir esmenes, i el 21 ja estava en ple funcionament. El que no imaginàvem és que seria tan ràpida la seva implementació, perquè el pla de sequera municipal era molt teòric, amb unes accions d'estalvi relacionades amb el pla de sequera de Catalunya, però adaptades als requeriments de la nostra ciutat. Tota aquesta informació la teniu al web. Sempre hem treballat de manera molt transparent, en el sentit que tots els plans i accions són accessibles a qualsevol ciutadà. I arriba la sequera, posem en marxa el subcomitè tècnic. Per primera vegada, tots els tècnics responsables de l'Ajuntament, inclòs Sorea, que és l'empresa subministradora d'aigua, comença a treballar conjuntament en reunions periòdiques en les que, en la mesura que la sequera acaba d'haver més greu, ens reuníem més seguit i, sobretot, apareixien molts conflictes, sí? Perquè, evidentment, implementar accions d'estalvi en funció dels serveis que es dona a la ciutadania provocava tot un allau de problemes que havíem de resoldre junts, i per tant aquest subcomitè tècnic de sequera va ser clau i és clau per l'èxit que hem tingut de tot el que veureu ara. Interlocució amb l'ACA, amb l'AMB i la DIVA. És evident que gràcies a l'AMB, a l'Agència Catalana de l'Aigua i les reunions periòdiques també vam entendre com havíem d'implementar les accions d'estalvi, i sobretot gràcies a les dades rebudes per Sorea, tenir aquest control dels consums per barris, entendre on tenim més fuites, què està passant segons la tipologia d'edificació, què passa amb els grans consumidors, i fer un seguiment de les dotacions, que com veureu, sempre hem acomplert. És a dir, les dotacions van anar canviant en funció de la fase d'alerta, excepcionalitat i preemergència, i sempre hem complert, és a dir, sempre hem estat per sota de la dotació màxima de consum d'aigua que havia de complir Sant Cugat. Per tant, alguna cosa bé estàvem fent. Aleshores, aquí ja entro l'apartat que hem fet a cada sector, no? A nivell municipal, que ara representem el 2,5% del consum total d'aigua al municipi, la nostra actuació principalment va ser deixar de regar. S'han mort més de 1.000 arbres a Sant Cugat, vull dir, realment l'impacte ha estat brutal a nivell de la fauna i la biodiversitat i vegetal que tenim al municipi, que això ha estat greu i veiem com torna a canviar, és a dir, entre planteges la manera de mantenir aquests espais verds, reduint el consum d'aigua, evidentment, com en els equipaments esportius, la gran quantitat de clubs, els camps de gesp, etc., també vam reduir totalment el rec d'aquests camps, i a les escoles s'ha treballat moltíssim amb aquest tema, també. De manera que l'estalvi aconseguit és brutal, un 61,5%, i en la línia de que moltes de les accions que hem implementat quedaran permanents en alguns espais municipals.
Què ha passat en el domèstic? Doncs Sant Cugat representa un 71% de l'aigua total consumida i, clar, tenim dues tipologies d'edificació, plurifamiliar i unifamiliar. En plurifamiliar el consum més alt d'aigua es troba en dutxes i vàters i, en canvi, en unifamiliars doncs tenim el problema a Sant Cugat que la majoria d'habitatges unifamiliars tenen jardí i piscina, de fet hi ha gairebé més de 5.000 piscines i moltes tenen més de 40 metres quadrats, i aquestes piscines i jardins, clar, provoquen un consum de fins al 36% de l'aigua potable d'aquest habitatge. I què hem vist amb els anys i l'experiència? Que tu no necessites aigua potable per tots els usos, ni per regar, ni per netejar, ni per tirar del vàter, és a dir, hi ha recursos hídrics alternatius, i si aprofitéssim un 44% de l'aigua potable d'aquests habitatges i captéssim, a més, les aigües pluvials que arriben a l'edifici, podem evitar, doncs el que diem, més del 50% del consum d'aigua potable en un edifici que té sistemes de reutilització de grises i pluvials i de piscina respecte a un altre que no el té. I aquí tenim els números. Per què vam començar l'any 2002 amb la primera ordenança? Perquè quan anàvem a reunions amb l'àrea metropolitana o la Diputació se'ns queia la cara de vergonya perquè el nostre consum domèstic estava en 193 litres habitant dia. L'OMS diu que són 100 litres. En sequera hem baixat i hem reduït a 90, 95. De fet, la mitjana de l'àrea metropolitana són 105, o eren 105, ara ha baixat a 103, em sembla. En situació de normalitat us parlo, no sequera, vull dir, quan les coses van bé i tothom consumeix de manera normal i no hi ha restriccions. I com veieu en aquest gràfic, doncs hem fet molta feina. És a dir, en 22 anys, us puc dir que l'any passat vam arribar a 116 litres, evidentment hem passat dues sequeres en aquest període, hem modificat l'ordenança tres vegades, fent-la cada vegada més restrictiva i exigint un estalvi d'aigua superior en nova edificació i rehabilitació d'edificis, de manera que ja pensem que hem de seguir en el camí de poder arribar a aquesta mitjana de l'àrea metropolitana, tot i tenir una tipologia de l'edificació que penalitza aquest estalvi. Aleshores, què ha passat a l'àrea metropolitana? L'àrea metropolitana són 36 municipis, doncs 1,6 milions de persones, d'abonats, perdoneu, 177 milions de metres cúbics, i només els municipis de color blau són els que han aprovat ordenances. Que són què? 10? Vull dir, 10 de 36? Aquesta és la nostra història, és a dir, Sant Cugat ha estat molt sola, portem 22 anys, que sí, s'aprovaven noves ordenances, però no tots feien la feina d'implementar tots aquests sistemes. És a dir, cada municipi podia escollir quins sistemes d'estalvi posava. I quina part ve complicada? Que al final una ordenança tu la pots redactar, la pots aprovar, la pots fer servir, però en funció dels recursos tècnics que tens en l'Ajuntament, s'implementarà o no, es controlarà o no. I clar, la decisió final de dir no, les grises no, que és molt difícil i se'm queixaran els arquitectes i enginyers de que augmenta el cost de l'obra, i les pluvials no, i en definitiva, que com veieu, hi ha moltíssimes possibilitats d'introduir sistemes d'estalvi d'aigua, però és evident que els més complexes i més cars doncs és la reutilització d'aigües grises, de pluvials i de piscina. La resta doncs són elements que, si més no, ja es fan servir de manera habitual. I amb aquestes ordenances, doncs això, promovem la reducció del consum i el control per part de l'usuari. És a dir, quan ja entres en sistemes en edificis, tant plurifamiliars com unifamiliars, empoderes a l'usuari perquè tingui coneixement de quanta aigua està reutilitzant a la seva cisterna al lavabo. Estem arribant a reutilitzacions del 95%, 90-95% d'aigua gris tractada respecte a aigua potable tirada pel vàter. Entenen que el contrarentat de filtres de piscina és brutal, els milers de litres que tirem a l'estiu. Doncs amb un dipòsit conjunt de pluvials i de piscina podem regar, baldejar, netejar cotxes, podem fer molts altres usos que la gent està començant a entendre. Jo, amb la meva experiència a l'Ajuntament, he viscut queixes. Ciutadanes que em deien que a mi em fa fàstic utilitzar l'aigua de la dutxa del tercer, no? Vull dir, o conceptes així de... Bueno, tractaments físico-químics amb clor, amb núvols tòxics a l'aparcament, i els bombers venien a demanar-me què era això de les grises. Vull dir, Sant Cugat ha estat una ciutat pilot on hem anat testejant la tecnologia que any rere any anava canviant i que ho hem passat bastant malament perquè no hi havia recolzament ni de l'estat espanyol ni de Catalunya, diguéssim, i que solets hem anat ajudant a que empreses anessin millorant aquesta tecnologia fins a arribar a dia d'avui que l'ús de membranes d'ultrafiltració, de monitorització de les instal·lacions és una realitat en la que
tot és factible i els costos són factibles. Vull dir, ja té molta lògica aquests sistemes i no hi ha motiu per no posar-los. Els grans consumidors, aquesta ha estat una sorpresa, que us explicaré què ha passat amb els grans consumidors de Sant Cugat, i sobretot els elements, la gestió eficaç dels recursos hídrics en elements urbanístics. Parlàvem de que a Sant Cugat també a nivell de planejament urbanístic fomentem el drenatge, implementació de suts, implementació d'eliminar superfícies impermeables perquè dreni el sòl, i la recàrrega dels aqüífers és un altre element importantíssim per evitar que tot vagi a parar a la xarxa de residuals i que hagin, bueno, és un cost ambiental i econòmic per l'Ajuntament aquest tractament que després va aigües avall. Conscienciació i sensibilització ciutadà, que ja no hi ha queixes, la tecnologia acompanya que ja no tinguis pudor a hipoclorit i que l'aigua sigui perfecta, ja no saben ni que són aigües grises el que surt per la cisterna, per tant la gent està encantada. I clar, els nostres edificis a dia d'avui, gairebé 35.000 persones reutilitzen aigües grises i són més resilients i estan més preparats que un edifici que no té aquests sistemes i pot patir talls de subministrament d'aigua. O sigui, aquí la clau és que si passem a emergència 2, emergència 3 i comencen les restriccions d'aigua reals, d'aigua potable, són edificis que tenen pulmons i loops de reutilització que els permeten estar millor preparats. Us he deixat un resum, entenc que es compartirà, no?, la presentació, perquè així vaig més ràpid. Aquí teniu les tres versions de l'ordenança i l'enfoc que vam fer en cada una d'elles. La primera ordenança el 2002, la segona revisió el 2008, la tercera el 2018 i ara treballem en la quarta revisió. És a dir, l'ordenança és un element viu que ha d'anar canviant i s'ha d'anar adaptant i que de manera molt interessant, vull dir, ens ha permès introduir conceptes nous com comptadors volumètrics, és a dir, l'última ordenança ja és obligatori tenir aquests comptadors a casa teva, sigui plurifamiliar o unifamiliar, per conèixer com destines i com gastes l'aigua, ja sigui percentatges de reutilització, consum d'aigua potable, quanta aigua va a omplir piscina, quanta regar, i sobretot els grans consumidors d'aigua, que són aquelles empreses, entitats, que consumeixen més de 5.000 metres cúbics d'aigua potable a l'any i que han de presentar un pla de gestió del cicle de l'aigua a l'Ajuntament. I ara us ensenyaré les dades. L'ordenança és obligatòria per tothom, per edificis públics i privats. Problema amb les grises, que clar, només pots posar sistema de grises en edificis nous, no en existents, perquè és inviable fer una xarxa nova de baixants en un edifici existent, a no ser que facis una gran rehabilitació. I en aquest cas sí que tens aigua. En aquest cas sí que en gran rehabilitació sí que podries introduir la reutilització de grises. I evidentment, la resta d'elements, els airejadors, regulador de pressió, la doble descàrrega de cisterna, ampliacions de teulades, etc. Gràcies. Sí que fem l'obligatorietat de recollir aquesta aigua en dipòsits nous que pots posar en aquesta propietat o parcel·la. I les piscines, evidentment, qualsevol piscina que es reformi, s'ampliï o sigui nova, és obligatori un dipòsit de recollida d'aigua del contrarentat de filtres de la piscina que pot ser conjunt amb pluvials. De fet, és el que recomanem, que facin un dipòsit mixte d'aigua de pluja i de pluvials, perquè evidentment a l'estiu, que és quan menys plou normalment, doncs pots aprofitar tota aquesta aigua. Aquí us he deixat tot el que demanem en les diferents parts del procés de sol·licitud d'obra, sobretot perquè hi ha un informe inicial de vistiplau al compliment de l'ordenança i hi ha annexes de criteris tècnics, certificats finals en format de checklist, de manera que l'enginyer o l'arquitecte tenen molt clar si es deixen alguna cosa o no de l'obra que estan presentant. I sobretot perquè fem inspeccions in situ i l'Ajuntament surt a verificar què està passant a la ciutat, quines empreses s'instal·len, com s'executen, etc. Aquí us he posat doncs, els articles concrets de l'ordenança que obliguen els sistemes de grises. Us he deixat un enllaç molt xulo de la Diputació de Barcelona que fa un mes va fer aquest reportatge gravat a Sant Cugat d'un sistema on s'explica completament com funciona i realment és el reportatge més extens que hem fet de reutilització de grises. Podeu clicar i entreu i una mica la caracterització d'aquestes aigües. Aquests són els elements obligatoris, el regulador de pressió, com us deia, fomentar la permeabilitat del sòl, a l'article 9, i la recollida d'aigua pluvial. El dipòsit conjunt amb piscines i pluvials, que evidentment ha d'estar soterrat i com ha de ser dimensionat, en superfícies de més de 20 metres quadrats. I una altra característica curiosa és que cada vegada les piscines són més petites a Sant Cugat. I això és un doble estalvi d'aigua. És a dir, per què són més petites? Perquè per evitar el cost de la instal·lació d'aquest dipòsit,
que és a partir de 20 metres quadrats al dia d'avui, doncs ens fan piscines de 19,9 o 19,5, per no haver de posar aquest dipòsit i evitar-se el cost. I què hem identificat? Que, molt graciosament, com que el 2002 eren 40 metres quadrats, el 2008 30, doncs cada vegada les piscines es redueixen i ens va molt bé, perquè si no serien de 50, de 60, de 80, i l'ordenança ha fet que per evitar el que no vol col·locar el dipòsit, doncs la faci molt més petita. En la nova renovació que preveiem ara de l'ordenança, doncs bueno, qui sap, no? Si baixem a 10, vull dir que l'ordenança ens ha permès aquest doble estalvi en piscines. I per últim, i ja acabo, aquest tema dels grans consumidors, que ja us he comentat abans, és un pla que hem de presentar, que dura 4 anys, sobretot interessantíssim. El 2008, quan vam començar amb aquests plans de gestió, vam identificar 81 grans activitats a Sant Cugat. Què eren? Hospitals, escoles concertades, cap pública, totes privades o concertades, empreses, residències, equipaments esportius, que consumia més de 5.000 metres cúbics a l'any. Aquest apartat el vam copiar de l'ordenança de Madrid, que demanava el mateix, l'ordenança d'estalvi d'aigua a Madrid, però amb 10.000 metres cúbics. Nosaltres vam dir, no, no, baixem i anem a enganxar més gent. Doncs eren 81 i representaven 81 pòlisses d'aigua, era el 28% del consum d'aigua a Sant Cugat. És que això és brutal. És a dir, com pot ser que 81 comptadors s'emportessin gairebé el 30% d'aigua? Doncs vam començar a treballar amb ells, a trucar, gràcies a estudiants en pràctiques que venien de la UB, m'ajudaven, perquè jo sola és evident que no podia arribar a tot, a trucar, a perseguir a tots aquests grans consumidors i explicar-los com havia de ser aquest pla de gestió, com havia de ser el seu contingut, què havien de treballar, identificar els seus consums, els seus potencials d'usos, de reutilització, un cronograma d'accions d'estalvi. Què passa si arribem a sequera? Com et planteges la teva activitat si entren les restriccions? I això va fer que el 2018 nosaltres ja vam començar a treballar abans que ningú amb aquestes grans empreses o entitats o serveis a reduir. I què ha passat? Doncs que veieu, l'any passat ja no eren 81, eren 48, hem reduït, ara ja representen només un 15% del consum total d'aigua i hem reduït a la meitat el consum d'aquests grans consumidors. Per què hem reduït tant? Perquè el que hem fet és que del tram màxim, és a dir, d'aquests grans consumidors que estaven per sobre de 20.000 metres cúbics i que eren 16 entitats o empreses, ja en són 12. Ja hem reduït per aquí. De les que estaven per sobre de 10.000 eren 19 i en són 12. I totes han baixat, la majoria, el tram d'entre 5.000 i 10.000 metres cúbics. Com ho han fet? Fliparíeu. Hem fet jornades on els hem posat junts, a que entre ells comparteixin bones pràctiques, des d'hotels fins a oficines, tot. I clar, explicaven que simplement amb conscienciació els usuaris, amb detecció de fuites, les farmacèutiques han fet un treball brutal de l'aprofitament d'aigua de procés, de procés industrial per reutilitzar a cisternes de lavabos, no tan grises, però utilitzen aquestes aigües per les pròpies cisternes o el rec o inclús la climatització o el centre comercial Sant Cugat, que em deia el seu director Nomart, el que farem és la nostra climatització, que és la que més consumeix, doncs ara la canviem i serà en sec. Ja no serà d'aigua, amb una omplerta contínua, ara serà en sec. És a dir, inversions molt importants que han permès aquesta reducció que ara podeu veure i que evidentment han permès a Sant Cugat complir la dotació cada mes. Aquest és el missatge que us volia donar. Els nostres reptes de futur, doncs, continuar campanyes, bombardejar, acompanyar la ciutadania i donar resposta a tots els seus dubtes a les empreses que han tingut, doncs, ha estat molt problemàtic totes les restriccions que hem implementat a la ciutat. Aquest nou projecte és brutal. Volem una xarxa d'aigua regenerada amb la que s'està treballant, la MBM, entre els anys 2024 i 2030. Aquesta nova xarxa que ja està dibuixada, esperem que sigui una realitat per permetre el camp de golf, el rec del camp de golf, que és un dels problemes que tenim també, el rec de parcs i jardins i la resta de consums, ja sigui en nous desenvolupaments urbanístics, que queda un nou barri a desenvolupar amb 4.000 habitatges, que combinarà, és a dir, el fet de tenir regenerada no vol dir que no reutilitzem grises, seguirem reutilitzant grises i pluvials i piscina i et connectaràs a la doble xarxa. Per què? Perquè sí que va haver un moment en emergència 1, que en consultes a l'ACA, clar, com que estem canviant l'ordenança i vèiem com ho farem això? Es connecten a regenerada, no reutilitzen? I vam dir, no, evidentment hem de seguir reutilitzant per aquest loop de reaprofitament de l'edifici i perquè l'aigua regenerada fins a cert punt també, en cert moment, tampoc estarà tan disponible.
i farà falta per potabilitzar i veure. Per tant, és un projecte important que apostarem per ell i que ens permetrà seguir disminuint el consum d'aigua potable. I el que ja us he dit, la revisió del pla de sequera, de l'ordenança, impulsar aquests paràmetres de qualitat, una norma supramunicipal, diguem-li Generalitat de Catalunya amb el decret de coeficiència, diguem-li Codi Tècnic de l'Edificació a nivell estatal, o diguem-li directiva europea, si fa falta, però que sigui obligatori aquests sistemes en qualsevol nova edificació, i fomentar la rehabilitació dels sistemes antics, fisicoquímics, que tenim a Sant Cugat, que passin a membrana. Perdona, m'he passat. Sí, moltes gràcies. Perfecte, llavors seguiria la Llegenda Real. Llavors farem, pujareu totes perquè farem, us llançaré preguntes en funció del que exposeu i deixarem 20 minuts també per preguntes al públic. Sí. Veus aquesta ja es veu bé. Complet, a veure. Així, no puguis veure complet, veure això. Val, doncs gràcies Marta i gràcies a tots per haver-nos convidat. La veritat és que no podia estar millor triat el moment, no? Perquè com ens deia la Marta, doncs és un moment crucial i és un moment crucial per posar sobre de la taula totes aquestes coses que podem fer des del món municipal, no? Com a Diputació de Barcelona, juntament amb Sant Cugat, tenim un històric de treball amb tot aquest tema. Sant Cugat sempre pioners, no? I la xarxa de municipis i pobles cap a la sostenibilitat, que ara us explicaré el que és, no? En el seu moment, el 2005, ja va impulsar un model d'ordenança, no? Una mica mirall de l'ordenança de Sant Cugat, va impulsar un model d'ordenança tipus que els municipis han anat adaptant de forma o completa o parcial, no? amb diferents adaptacions i mirades, però està clar que cal fer una aposta molt decidida, no? per actualitzar aquesta ordenança, aprofitar totes les innovacions i tots els aprenentatges, no? Que ara ens comentava la Marta també, que han tingut els municipis pioners que l'han aplicat, i que ens cal fer una aposta de difusió i de recolzar-ho, no? Des de les administracions supramunicipals i altres administracions, perquè realment això, doncs, sigui una realitat. Jo em quedo amb tres missatges dels que ens ha donat la Marta, no? És possible, no? Per tant, és possible. Dos, intel·ligència col·lectiva, compartir, fer xarxa, no? Aprenentatges, el que han patit uns ja no cal que els errors que han patit uns ja no cal que els patim els altres, per tant, posem en pràctica això. I tres, perseverància. Perseverància, perquè de la teva presentació, doncs, se'n deriva, doncs, que realment hi ha hagut, doncs, una persistència important perquè l'ordenança s'apliqués i pogués donar bons resultats, com ens has ensenyat. Molt ràpidament, ahir estàvem en una jornada en la que parlàvem dels reptes municipals entorn a la crisi de la sequera, i no us els explicaré, però bueno, sí que jo vaig voler fer èmfasi en marcar específicament el tema de l'estalvi i l'eficiència, no? Estalvi, que sobretot la màxima prioritat que tenim és aquesta, no? Establir ordenances d'estalvi, de reutilització d'aigües grises i d'aprofitament d'aigües pluvials, també l'estalvi i l'eficiència en les nostres xarxes d'abastament, i també aquest aspecte que comentaves, Marta, de l'eficiència en els grans consumidors, no? O sigui, tenim una feina a fer en el domèstic, però tenim una feina a fer encara més important i amb més impacte en els grans consumidors. Bé, i ara explicar-vos molt breument què és això de la xarxa de ciutats i pobles per la sostenibilitat. La xarxa de ciutats i pobles per la sostenibilitat va néixer el 97 i precisament volia fer això, no? Posar
ajuntar els ajuntaments per dotar els ajuntaments un espai de treball en xarxa, de treball compartit, i anualment doncs, es fan grups de treball i s'identifiquen unes prioritats anuals i es posen a sobre de la taula doncs, les necessitats i els reptes que tenen els ajuntaments i es treballen de forma conjunta, no?, per grups de treball. Podeu veure que hi ha moltíssims ens municipals associats a la xarxa, també ens supramunicipals i entitats observadores com som l'ACA o altres, no?, en funció de la temàtica que es treballi. I destacar només que tota aquesta intel·ligència col·lectiva, tot aquest coneixement adquirit al llarg dels anys, el teniu a la web de la xarxa. Us he posat aquí els enllaços. I un dels aspectes que en el seu moment es va treballar precisament va ser tot el tema de les ordenances d'estalvi d'aigua, reutilització d'aigües grises i aprofitament d'aigües pluvials. Això va ser el 2005. Per tant, parlem de fa molts anys. Després, el 2011, es va fer una revisió de com havia evolucionat tot aquest aspecte, quants municipis l'havien implementat, com estava, i el que us haig de dir és que després s'acaba la sequera, ve la crisi de la construcció, on tot l'aspecte aquest de poder implementar les dobles xarxes es veu que no és una prioritat, i els municipis canvien de prioritat. I com que la xarxa és viva i com que la xarxa marca les seves prioritats, doncs al llarg dels anys hem anat treballant altres coses. Bé, la sequera, ara aquest torna a ser un tema crucial, no?, i importantíssim. I el tornem a tenir a la taula. No? I llavors aquí és la banda dreta de la diapositiva on us explico els grups de treball perquè vegueu, no?, què està ara en els municipis coent, no?, és la transició energètica, la sequera i la naturalització de les ciutats, perquè ara tenim sequera, d'aquí 2 mesos tindrem onades de calor, o un mes. I per tant el grup de la sequera agafa força. I just aquesta setmana teníem les reunions d'arrencament de determinats temes i aquí una mica ja us poso unes primeres pinzellades del full de ruta. Actualització de l'ordenança d'estalvi d'aigua com a primer punt, criteris pels nous usos d'aigua regenerades, freàtiques, pluvials, no? Sortir ara també, no? Necessitem criteris, necessitem regulació perquè els municipis se sentin segurs des d'un punt de vista jurídic per aplicar totes aquestes nous usos de les aigües, no? nous orígens de les aigües. Després, eines per enfortir la gestió municipal. Els municipis se senten molt sols, els municipis petits sobretot, estan sense recursos humans, moltes vegades amb el servei concessionat. És un espai que hem d'enfortir, l'enfortiment a la gestió municipal i tot l'aspecte de la formació. Us he posat aquí 2 enllaços, Sostenible de la revista Sostenible, que és la revista de la xarxa, l'especial sequera 2023 i l'especial sequera 2024, perquè precisament hi ha vídeos i hi ha explicacions molt interessants respecte a tots aquests temes i en l'últim especial de sequera, com deia la Marta, hi ha un reportatge fantàstic respecte a tot el tema del que parlem avui. Val. Molt breu i una pinzellada molt ràpida, l'ordenança d'estalvi d'aigua, no? Doncs aquí us he posat una mica l'índex que té aquest model tipus d'ordenança, que l'objectiu que té és ser precisament això, una base, no?, que després els municipis agafen i adapten a la seva realitat. Com veieu, doncs, parlem dels sistemes, no?, del manteniment, de les infraccions i de les sancions. Parlem doncs, amb tota una sèrie d'annexes, no?, doncs, de dissenys tècnics, no?, i de paràmetres de qualitat també doncs, a seguir. No? El model d'ordenança doncs, preveu aigües grises, aigües de pluja, aigües regenerades, no?, planteja obra nova i planteja rehabilitació integral que s'hagi de fer, no?, rehabilitació prevista, diguéssim, planteja edificis unifamiliars, plurifamiliars, planteja hotels i planteja edificis públics. L'antiga, la del 2005. I planteja també, dona detalls, no?, de com treballar diferents sistemes i mesures d'estalvi, no?, ja siguin comptadors individuals, ja siguin reguladors de pressió a l'entrada d'aigua a l'entrada d'aigua dels edificis, mecanismes estalviadors, no?, aixetes, reductors de cabals, les cisternes dels vàters, no?, i mecanismes dels processos de neteja, no?, neteja de vehicles
bugaderies i altres processos. No? Planteja també com captar l'aigua de pluja i on utilitzar-la, planteja com fer amb l'aigua sobrant de les piscines, planteja com fer estalvi en els jardins, com tenir dipòsits de regulació, com estalviar o com tenir sistemes de refrigeració amb un circuit tancat. Per tant, com veieu, no? Pues, Déu-n'hi-do, no? El que ja plantejàvem en aquell moment, no? Per tant, o sigui, això és molt actual, no? Encara aquesta ordenança. Sistemes d'inspecció i control, tot el tema de manteniment i, com us deia, dels paràmetres de qualitat, que jo crec que és un dels temes, no? Clau, no? Qui autoritza, no? Com es situa salut en tot això, no? Bueno, aquí és un tema que no és fàcil. Després rescato un tema de l'ordenança que em sembla molt, molt, molt interessant, campanyes educatives, no? I l'ordenança posa un punt que diu, doncs, per donar un ordre de magnitud, doncs, un 1% del pressupost que el municipi dediqui a la gestió de l'aigua, doncs, que s'hagi d'utilitzar per fer campanyes educatives a la ciutadania i als grans consumidors, no? Aquest em sembla que és un punt molt, molt, molt important també a tenir en compte. Bé, doncs, vista aquesta ordenança, que com us deia és del 2005, el 2011 vam fer una revisió, vam avaluar que uns 55 municipis de Catalunya disposaven, havien implementat aquesta ordenança, però com us dic, de forma una miqueta dispar, no? Alguns amb més contingut, altres amb menys, no? Alguns només agafen algunes de les parts, no? I altres doncs, més en complet. I bueno, ja es fan servir aquests dos models d'ordenança tipus, la de Sant Cugat i la del model de la xarxa. Aquest estudi marca tot un seguit de reptes i tot un seguit d'oportunitats. Com a reptes, no, doncs situa que s'ha de fer un esforç en conscienciar a la ciutadania sobre aquests sistemes, no? I inclús en els edificis on se situen el sistema de doble xarxa, doncs cal fer un esforç important en explicar, no?, i en conscienciar els propis veïns, per exemple, d'aquestes vivendes plurifamiliars, no? Per tant, un esforç en difusió i en explicar. Després, hi ha un repte també en supervisar, no? O sigui, es detecta una falta de supervisió dels sistemes per part de l'administració i una falta de control i de manteniment, no? Per tant, aquí aquest estudi ens situava aquests dos reptes que s'hauria de mirar com enfrontar amb una nova ordenança actualitzada. I després situa també diverses oportunitats, no? Diverses oportunitats per pensar-hi, no? Com aplicar l'ordenança als edificis ja construïts, no? Com generem obligacions pels edificis ja construïts. Entendre l'àmbit d'aplicació dels recursos no potables, no? Altres usos i tipologies d'edificació, compatibilitzar tot el que diuen les ordenances amb el codi tècnic d'edificació i amb altres normes de rang superior, el decret d'ecoeficiència, no? Com donem un rang normatiu amb aquesta superior, amb aquestes ordenances, i planteja doncs, l'oportunitat d'actualitzar aquesta ordenança per també incloure-hi totes les noves tecnologies i tots els aprenentatges adquirits. No? Per tant, aquí estem, no? A disposició, la xarxa a disposició dels municipis per poder fer el millor producte que entre tots puguem construir. Per tant, apel·lo a la intel·ligència col·lectiva, al treball en xarxa, i estic segura que aconseguirem doncs, això, un model d'ordenança que pugui ser vàlid, i no només aconseguir el model d'ordenança, sinó establir l'estratègia per aconseguir que s'implementi. No? I aquí, doncs, mira, ACA, Sant Cugat i tots els municipis que ja l'han implementat, i Barcelona, que esteu també en aquest focus, no? Doncs segur que podem fer un treball conjunt molt, molt, molt important. I res més. Fins aquí. Gràcies.
Ara seria el torn de la Maria José Chesa per explicar precisament el procés, no?, de l'ordenança de grises que està en redacció. Hola, bon dia. En primer lloc, agrair a l'organització per haver-nos convidat. Sempre és una oportunitat doncs, d'explicar les tasques de l'Ajuntament de Barcelona i de tota la ciutat, no? A mi m'agradaria començar fent una introducció dient que la ciutat de Barcelona, des de l'any 1998, disposa d'un pla tècnic d'obligat compliment per l'aprofitament dels recursos hídrics alternatius. Val? No és una ordenança, però és un pla d'obligat compliment. I el que ha fet l'Ajuntament des de sempre és començar per l'àmbit municipal. Què podem fer nosaltres? I explicar amb els fets. No sé si això us ressona una mica, no? També la ciutat de Barcelona té aprovat el seu protocol per situació de sequera des de l'any 2018. Han dit anteriorment altres coses que no concorden amb això. A nivell de la ciutat de Barcelona, hem de ressaltar sobretot la labor conjunta de la ciutat per estalviar l'aigua. Vull dir, si mirem les dades del consum de l'aigua potable al 2000, la ciutat tenia un consum total de tot el sector de 115 hectòmetres cúbics. L'any passat, 2023, estem a 90 hectòmetres cúbics, és un 23% d'estalvi. Si mirem l'àmbit municipal, el 2000 consumia l'Ajuntament pels serveis per usos municipals, rec de parcs i jardins, neteja urbana, les fonts ornamentals, tots els usos municipals, estàvem en 8 hectòmetres cúbics. Actualment estem en 5, el 2000, abans de totes les restriccions de sequera, i aquest any passat amb les restriccions de sequera, en 4 hectòmetres cúbics. Vull dir, és molt significatiu el treball que s'ha fet en tota la ciutat. A nivell del consum domèstic, els ítems habitats dia per consum domèstic, l'any 2000 estaven en 135, l'any passat 98,7 litres habitants dia. Amb això vull ressaltar que l'esforç conjunt que s'ha fet en tots els nivells ha estat important. Si tornem ara al Pla de Recursos Hídrics Alternatius, en el qual les aigües grises són una línia d'acció, es va centrar inicialment en totes les accions més directes, més de sentit comú, i que d'alguna manera ens podien fer complir l'objectiu, que és substituir o d'alguna manera preservar l'aigua potable i cercar altres recursos alternatius que siguin, que es puguin correspondre amb la qualitat que demana cada ús. És cert que, vull dir, ja sigui a les llars o ja sigui a tots els sectors, més de la meitat de l'ús de l'aigua no cal que tingui la qualitat de l'aigua potable. Aleshores, vull dir, ens hem de posar i fer això, o sigui, adequar els usos a la qualitat. Si recordem els nostres avantpassats, els romans, doncs ja ho feien, vull dir, tenien un aqüeducte per cada un dels usos que hi havia a la ciutat. Vull dir, de vegades pensem que estem inventant coses molt noves i de vegades hem de recuperar la saviesa del que es feia abans. Si anem amb una masia de Collserola, aprofitaven les aigües pluvials, si podien, tenien una mina perquè era l'aigua més bona i si donava, doncs tenien un pou. Aquí a Ciutat Vella, si visitem algun dels magnífics edificis de Gaudí, com el Palau Güell, i estudiem el seu aprofitament d'aigües pluvials, també de vegades cal recordar d'on venim, no? I dit això, doncs el Pla de Recursos Hídrics Alternatius, la darrera versió està aprovada el 2020, es desenvolupen 7 línies d'acció. Les nomenaré i ja passaré directament al tema d'aigües grises, perquè si no, no es donarà temps. La primera línia és l'aprofitament de les aigües subterrànies i en el pla s'ha centrat principalment per usos municipals. És a dir, s'ha desenvolupat tot el que l'Ajuntament podia fer i ha donat aquest fruit, que us deia, del 50% d'estalvi. La segona és el desenvolupament de les aigües regenerades, que com a tot arreu està tenint problemes, sobretot en l'àmbit administratiu i tècnico-sanitari. És un hàndicap. Però bé, bueno, estem aquí i ara doncs, les aigües regenerades ens han ajudat molt a ser més resilients com a ciutat, com a àrea metropolitana i com a Catalunya. La tercera línia d'acció, les aigües grises, que després passarem amb elles. D'aigües pluvials, el Pla de Recursos Hídrics Alternatius comença a treballar
amb tres línies per l'aprofitament de les aigües pluvials. La L4, que és per les aigües pluvials de coberta, que és un cas molt concret, que tenim molt a recórrer i realment és una qualitat d'aigua que cal considerar. La línia 5 seria aigües pluvials en capçalera, tot el que puguem fer a l'àmbit de serveis públics i aprofitament dels torrents de Collserola. La sisena línia són els drenatges urbans sostenibles. Vull dir, ara, des de 2005, es desenvolupen s'han desenvolupat diverses accions, diversos projectes de sistemes urbans de drenatge sostenible. Això a nivell de qualitat ens preocupa, perquè no totes les aigües que tenim en un escolament urbà són aptes per a infiltració. Si volem complir la directiva d'aigües subterrànies, quasi hem d'infiltrar una aigua molt similar a la potable. Vull dir, no podem fer qualsevol cosa, vull dir, perquè de vegades implementem solucions que ens solucionen un tema però ens empitjoren un altre. No? I per últim, també hem plantejat l'aprofitament directe de l'aigua de mar. Ciutats com Hong Kong, el 80% de les descàrregues de sanitaris estan fetes amb aigua de mar. Què passa? Que després han de canviar la tecnologia de depuració. Vull dir que estem explorant totes les possibilitats, però sempre amb, no sé com dir-te, solucions robustes quan es planteja la ciutadania. Vull dir, tenim 1,6 milions d'habitants que ja veieu que tenen un comportament magnífic en quant a l'ús de l'aigua. Mai en la situació de sequera hem estat, la dotació, el consum en alta de la ciutat mai ha sobrepassat el nivell de 160 litres. Vull dir, malgrat que estiguin amb emergència 3, la ciutat en teoria té aquesta resistència, vull dir que realment és important. I ja sense més introducció passo a les aigües grises. Seguint amb l'objectiu d'aquesta ordenança és aprofitar al màxim les aigües i sobretot no fer servir aigua potable per a usos que poden tenir una altra procedència. Tenim un context, també el pla d'emergència climàtica, tota la declaració d'emergència climàtica, que obliga doncs, a desenvolupar aquesta ordenança i que reguli doncs, les aigües grises, pluvials o regenerades en nous edificis i grans rehabilitacions. Val? Aleshores, aquesta ordenança és necessària perquè, tal com ha dit la Marta i la Elisenda, no disposem a nivell estatal o a un altre nivell supramunicipal d'unes normatives, no? Que ens agradaria a nosaltres que això estigués al Codi Tècnic d'Edificació, que hi hagués un sector madur, que vull dir que tothom, la cultura i tot, estigués més desenvolupat. Realment els municipis i municipis com Sant Cugat doncs, han tirat amb això i estem aprofitant tots el seu treball i experiència. No? Bueno, pues, aleshores, l'objectiu d'aquesta ordenança és en àmbit domèstic, principalment, és el reaprofitament de les aigües grises, perquè realment representen un percentatge molt elevat de l'ús de l'aigua potable. Aleshores, en el nostre cas, considerem l'aigua de les banyeres i dutxes, no de rentamans, i també l'aigua que sigui sobrant de piscines i del seu manteniment. La situació de Barcelona és molt diferent de ciutats com Sant Cugat, perquè no tenim el parc de piscines, però evidentment totes les que estigui i sigui apta és també interessant. I l'ús seria doncs, la descàrrega de les cisternes i el rec de zones verdes. El rec sempre recomanem que no sigui per aspersió per evitar-nos altres problemes. Vale? Vull dir, aquí tindria un esquema de la proposta. Vaig ràpid perquè em sembla que m'estic passant de temps. Pues vaig ràpida. Aleshores, bé, quina gràcia tenen les aigües grises? Doncs que el potencial d'aprofitament i de l'ús directe és molt similar. D'alguna manera hi ha un equilibri important. Vale? Vull dir que veiem que és una solució robusta i clara d'aprofitar aigua. Doncs, com deien, no tenim una legislació i som els municipis que estem desenvolupant això. Aquí tindríem també una cronologia, la passo ràpida perquè ja sabeu, Sant Cugat molt important, Diputació des del 2005 fent aquestes ordenances, el 2021 tenim un marc d'una norma UNE i el 2022 Barcelona ja comença amb les modificacions puntuals del Pla General Metropolità, com pot ser Gràcia, 22 arroba, hi ha algun altre MPGM més, on ja s'obliga la instal·lació d'aigües grises i retenció de pluvials, no aprofitament. Vale?
Aleshores, la proposta d'ordenança, estem actualment, disculpeu que no ho he dit, estem en procés de tramitació de l'aprovació d'aquesta ordenança. És un cicle que mínim dura un any, vam començar-ho doncs, al primer trimestre, hem fet el procés participatiu segons el reglament de participació de l'Ajuntament, s'ha fet la consulta pública prèvia, hi ha hagut realment molta participació i molta contribució de tots els sectors, vull dir que estem molt contents i del primer esborrany doncs, hi haurà moltes aportacions molt interessants i que recollirem. Aleshores, el marc normatiu seria nous edificis i grans rehabilitacions, gran rehabilitació entesa com ho entén la llei d'urbanisme, vull dir que sigui que realment hi hagi tots els baixants, totes les instal·lacions noves, vull dir pràcticament que només quedi la façana, vale? I en usos, en principi habitatges i altres usos, poliesportiu, hotels i les edificacions que sigui, que tinguin una producció d'aigües grises més gran de 500 metres cúbics any. Aleshores, hi ha altres tipus d'edifici, com poden ser hospitals, centres sanitaris, escoles bressols, on les autoritats sanitàries, en el nostre cas l'Agència de Salut Pública, ens recomana que no es faci. Val? Aleshores, bueno, ho hem dit, aigües de dutxes i banyeres, no altres procedències, sí, també aigües de rentat de les piscines. Val? Aleshores, és molt important, vale, ràpidament, aprofitar al màxim l'experiència dels nostres companys de Sant Cugat que han vist que podia ser una instal·lació magnífica, però és que no, si no hi havia un manteniment, un seguiment i un comportament responsable de qui té les aigües grises. Hem vist totes les publicacions que s'han fet per tal d'explicar als veïns que tenen aquests sistemes que no tot es pot fer, vull dir que hi ha productes que no poden ser abocats a les aigües grises. És realment molt important tota l'acceptació per part de la ciutadania i sobretot tenir un sector diguéssim, d'instal·ladors, mantenedors, que hi hagi a nivell tècnic doncs una maduresa per poder-la desenvolupar. No? També ara aquest tema ho estem treballant, ja sabeu que qualsevol nova normativa a l'Ajuntament requereix que hi hagi un estudi d'avaluació d'impacte socioeconòmic, ho estem fent ara. Aquestes dades que us presento aquí són del darrer Pla de Recursos Hídrics Alternatius aprovats al 2020, amb la qual cosa són orientatius, això quan estigui l'estudi finalitzat, però vull dir que a nivell econòmic s'ha vist que a partir de 16 habitatges doncs ja és el tall, a partir de 15 habitatges s'ha considerat, una de les raons és l'econòmica, no tot, perquè evidentment quan hi ha un estalvi d'aigua potable, diguéssim, aigües amunt, i això aquí tenim el Diego que potser ens dona alguna pinzellada del respecte, també vull dir, hi ha uns beneficis per tota la societat, per tota la conca. Val? Vull dir que aquí únicament hem estudiat els edificis de manera aïllada, no s'ha sumat tot aquest benefici a tots els nivells. Molt important, com us dèiem, doncs que hi hagi un manteniment. L'Agència de Salut Pública aquí de Barcelona ens ha insistit molt de que ha d'haver-hi una desinfecció residual amb les aigües emmagatzemades. És un tema que evidentment, nosaltres el nivell sanitari és primordial, vull dir, no podem amb això que hi hagi qualsevol error, no? I estem treballant doncs, amb aquestes aportacions que l'Agència de Salut Pública durant el procés participatiu ens ha posat, vale? I com a idees a destacar, doncs, és això. Barcelona ja tenim dades, després si li sembla al Dante també podem compartir l'informe d'Aigua Barcelona, que totes les dades que deia al principi de gràfics i d'estalvis estaran allà, vale? I bé, dir-vos això, que hi ha un potencial molt important d'estalvi d'aigua, d'estalvi econòmic, i veiem que la inversió és assumible tant a nivell de les instal·lacions com del posterior manteniment. I ja està, gràcies. Perdona si m'he passat, eh? Perfecte. La última intervenció li toca al Diego de l'àrea de gestió territorial de l'ACA. Bé, gràcies. Crec que tinc 10, 9 minuts per tancar aquesta ronda de presentacions. Déu-n'hi-do, no?, el que s'ha parlat fins ara. Jo pensava, si tot el que s'ha parlat fins ara es manté quan haguem passat la sequera, que no l'hem passat encara,
Això serà el més important. Aquesta sequera, igual que la de 2007, provoca una sèrie de catarsis col·lectiva, però a banda d'ajuntaments que ja han explicat que ho estan impulsant, aquesta conscienciació per la sequera tant de bo es mantingui, i l'estalvi com a eina fonamental en la gestió dels recursos hídrics. No? A mi l'organització em demanava venir a presentar una cosa que en aparença podria no tenir una relació directa amb el que s'està parlant avui, però sí que la té. I abans de començar amb la Maria José, amb la Marta ho estàvem comentant. L'any passat, l'Estat, el Ministeri de Medi Ambient, bueno, Ministeri ara es diu de... no me'n recordo, era el MITER, el Ministeri de Transició Ecològica i Repte Democràtic, fa una modificació de la normativa d'aigües en el sentit d'abordar un tema que la normativa anterior ja parlava, però ningú s'ho havia pres massa en sèrio, sobre el que seria la gestió dels sobreeiximents. I aprova una modificació del reglament del domini públic al juliol de l'any passat, amb aplicació al setembre de l'any passat, que comença a regular en matèria de sobreeiximents tant de la xarxa en alta com de la baixa, i per tant del clavegram, dels sistemes de clavegram bàsicament unitaris, tot el que han de fer els municipis a partir d'aquella data. Això, faré una pinzellada, qualsevol s'ho pot mirar, però ja avanço dues coses importants. Evidentment, primer, afecta una obligatorietat de redactar uns plans de gestió dels sistemes de sanejament als municipis de més de 50.000 habitants. No als municipis, a les aglomeracions urbanes que van al mateix sistema de sanejament que tinguin més de 50.000 habitants. I aquelles aglomeracions urbanes, aquells sistemes urbans que tenen un únic sistema de sanejament entre 10.000 i 50.000 habitants, en funció de l'impacte que aquests sobreeiximents estan suposant actualment sobre el medi, també els emplaça a fer aquests plans integrals de gestió dels sistemes de sanejament. El nom, la veritat és que l'acrònim no és gaire afortunat, perquè com veieu aquí, sembla ja una cosa, diguem-ne, negativa, no? I emplacen uns terminis a tots els municipis afectats, els que tenen més de 50.000 habitants, els diu que abans del setembre del 26 aquests plans de gestió han d'estar fets, i aquells que estan entre 10.000 i 50.000 habitants però que tinguin l'obligació de fer aquests plans, els emplaça a setembre de 2027, d'acord? D'aquí 3 anys. Vale? O sigui, a uns els dona 3 anys i els altres 4 des de l'any passat. D'acord? Aquí teniu una mica aquest esquema, el que us explicava abans. Aquests plans en si mateix, aquí hi ha dos temes importants. Quants sistemes urbans afecta a Catalunya que tinguin aquesta obligació? Números rodons. Sistemes de més de 50.000 habitants, a Catalunya en tenim 50, aproximadament. 49, exactament. D'acord? Hi ha 49 sistemes de sanejament en alta que estaran obligats abans de setembre de 2026 a tenir aquests plans integrals de gestió dels sistemes de sanejament. Quants tenim entre 10.000 i 50.000? Aquí tenim, perdoneu, que acabo de... us dic la xifra exacta. Tenim en total 74 sistemes. D'aquests 74, des de l'agència encara estem estudiant a quins establirem l'obligació de redactar aquests plans integrals de gestió. Segur, 33, i els altres estem valorant en funció de l'impacte que aquests sobreeiximents estan provocant, com deia, sobre el medi, o si són zones de captació, o si aquests sobreeiximents van a espais protegits, una sèrie de factors que teniu aquí. D'acord? La primera cosa important és aquests plans s'han de redactar, els ha de redactar el titular de l'autorització d'abocament, i nostra feina com a Agència Catalana de l'Aigua és fer arribar a tothom aquesta obligació. Aquí a la ciutat de Barcelona estem en un fòrum que qui gestiona les aigües residuals és l'àrea metropolitana de Barcelona, que té clar aquesta obligatorietat. Però què passa a la resta de Catalunya? Altres àmbits, com pot ser el Consorci de la Costa Brava, l'àrea metropolitana de Tarragona, el Consorci del Besòs, aquí que també gestiona els sants essencialment, ho tenen clar. Però a la que te'n vas a espais, diguem-ne, més petits, al rere país, no? A nuclis que encara superen els 10.000 i en alguns casos els 50.000, però no tenen aquesta consciència clara, aquesta obligació de que han redactat aquests plans.
I això és el que més ens preocupa. La normativa està afecta, hi ha l'obligació. Els organismes de conca com nosaltres tenim l'obligació de vetllar perquè tothom faci aquests plans, però a data d'avui he de dir que fora d'aquests àmbits metropolitans, Tarragona, Girona i Barcelona, no hi ha aquesta consciència de que això s'hagi de redactar. Aquest és el problema. Llavors, des de l'agència estem estudiant la manera de finançar la redacció d'aquests plans, amb la idea de que el 2027, que a més coincideix aquesta data amb què es tanca un cicle de planejament, sabeu que nosaltres els cicles de planejament a Catalunya són cada 6 anys, i l'actual pla de gestió és 2022-2027. Això vol dir que l'any 2027 tenim que tenir redactat un nou pla de gestió de Catalunya. Doncs la nostra idea seria que el 2027 totes aquelles aglomeracions urbanes, aquells sistemes de sanejament que tinguin l'obligació de tenir-ho, ho tinguin fet amb el finançament de l'agència. Nosaltres tenim aquests recursos previstos, aquest pressupost per a aquesta inversió, i en aquests moments estem estudiant la manera de transferir aquests recursos als que han de redactar aquests plans, la manera de redactar nosaltres els plans de manera subsidiària en aquells àmbits que els afectats no puguin o no ho vulguin fer, i evidentment que arribin aquests recursos als titulars i que tinguem aquests plans. Perquè el 2027, com a mínim, puguem tenir una foto. El problema vindrà a partir del 2027. Redactar els plans és una feina que tothom pot fer. Podem fer nosaltres, la poden fer. Però què passarà a partir del 2027? D'aquests plans se'n derivaran inversions molt, molt importants. O sigui, el sobreeiximent dels sistemes de sanejament, entès com s'havia entès fins ara, que era una mena de sistema de seguretat de les depuradores perquè no poden rebre i tractar totes les aigües residuals o de pluja que els arriba en cas d'aiguats, els sobreeiximents que fins ara s'havien entès com una vàlvula de seguretat, el que jo no puc tractar se'n va a medi amb unes condicions determinades, la normativa canvia l'enfocament radicalment. I ho canvia perquè diu aquests sobreeiximents no poden continuar anant a medi com ho estan fent fins ara. I per tant s'han d'estudiar sistemes de retenció d'aquests sobreeiximents, de tractament, de qualsevol tipus de solució, de laminació, de regulació, que això, com dic, els plans han de trobar aquestes solucions, aquestes mesures, però la nostra previsió és que se'n deriven inversions molt, molt importants, que s'hauran d'afrontar segurament en el sexenni 2027-2033, que és el següent cicle de planificació. Aquí estem en una ciutat com Barcelona que ja fa anys que s'ho va plantejar. Primer a través de CLAPSA, després a través de Becasa, i ho tenen molt madur. A la que sortim de Barcelona i d'algunes ciutats, com pot ser Sant Cugat, com les que s'ha parlat avui, aquesta percepció i aquesta, diguem-ne, conscienciació de que caldrà fer una inversió important per evitar que aquests sobreeiximents vagin a medi, això encara no està arrelat al territori. I això, torno a dir, seran inversions molt importants que segurament marcaran el proper cicle de planificació hidrològica 27-33. D'acord? Aquí tenia una mica el resum de del que parlava ara. Aglomeracions, segurament sortiran preguntes, aquí teniu. Altres aspectes importants. La normativa ja deixa de diferenciar a efectes dels sobreeiximents entre el que és el gestor en alta i el gestor en baixa dels sistemes de sanejament. Fins ara en alta era clar que era l'Agència Catalana de l'Aigua, que planificava, projectava, finançava l'operació, els diferents sistemes de sanejament en alta, les depuradores. Però què passa amb tot el clavegram? Com tenim tot el clavegram a Catalunya? Els plans aquests integrals de gestió dels sistemes de sanejament no diferencia. I diu que aquests plans integrals han de contemplar tant la baixa, tot el sistema de clavegram del municipi, com l'alta. I per tant això canvia el concepte del sanejament i dificulta la redacció d'aquests plans. Perquè moltes vegades l'administració actuant que gestiona el sistema en alta no sap absolutament res del clavegram que li arriba. Són administracions diferents. Una pot ser l'Ajuntament, una altra podria ser un Consell Comarcal o la mateixa Agència Catalana de l'Aigua. Per tant, aquest sistema, diguem-ne, que integra l'alta i la baixa també suposa un concepte i un canvi. I per últim, per acabar, i després m'emplaço en tot cas al torn de preguntes, com dic, ja he dit, aquí tenim uns nous reptes en matèria de sanejament,
unes inversions que prevé que siguin molt importants. L'agència està fomentant d'aquí al 27 com finançar la redacció d'aquests plans. A partir del 27 ja veurem els sistemes de finançament. Haurem de parlar de les tarifes de sanejament i de les tarifes d'abastament, perquè potser les que tenim ara no són suficients. No? I al final de tot això, com es relaciona amb el que s'ha parlat avui? Quina relació té aquests sobreeiximents amb l'aprofitament d'aigües grises, la infiltració d'aigües de pluja, la gestió dels col·lectors de pluvials? Doncs tot això està absolutament relacionat. I d'alguna manera penso que l'obligació de redacció d'aquests PICs, d'aquests plans integrals de sistema de sanejament, poden portar a fomentar aquesta gestió d'aigües grises, aquesta gestió d'aigües pluvials. Perquè contra menys aigua s'aboqui el sistema de clavegram en general, menys necessitats hi haurà després d'aquests tractaments, aquests posttractaments als sobreeixidors dels que hem parlat avui. Per tant, penso que està absolutament relacionat. El que ha explicat avui Sant Cugat, Barcelona, la Diputació de Barcelona, està agafant el problema en origen. Està dient, agafem les aigües abans de que entrin al sistema de sanejament. I per tant, la relació és total. Aquestes obligacions, insisteixo, que se'n derivaran pels municipis al redactar els plans integrals de sistemes de sanejament, segurament ajudaran a fomentar. Ara, al final tindrem més costos per totes bandes. I per tant, la repercussió dels impactes econòmics d'això en la tarifa, en els usuaris i en les diferents administracions, jo crec que els responsables que estem aquí, Àrea Metropolitana, Ajuntament de Barcelona, Ajuntament de Sant Cugat, Diputació de Barcelona, hem de tenir molt clar com traslladem als municipis més petits aquestes obligacions i el seu finançament. Perquè si no, el perill és que la gent, diguem-ne, intenti passar, ara haurem passat una sequera, i que vinguin les administracions de dalt a ajudar-me. Això és important, pensar que això, insisteixo, no hi ha un altre camí que aquest, ho tenim claríssim, però s'ha de buscar un bon sistema de finançament que aguanti totes les inversions que se'n derivaran. I per la meva part, Dante, res més. Entenc que hi haurà un torn de preguntes. Falta l'Eli, que no sé. Ha sortit. Un moment, no? Eli. Bé, doncs agrair a la taula les exposicions que heu fet. Faré una pregunta a cada una, intentem ser breus, respondre en 2 minuts màxim per poder deixar uns 10 minutets de preguntes al públic si n'hi ha. Jo crec que hem vist esforços ingents, no?, des de Sant Cugat, no?, la Diputació de Barcelona, inicis de segle amb ordenances, l'Ajuntament de Barcelona també, no?, malgrat no tenir una ordenança, sí que fa anys que té un pla per fomentar la utilització de recursos hídrics alternatius, tenim una xarxa de freàtic que és exemplar, no?, arreu del món, als suds, i ara ve les grises, no?, però tot i això, només, ho heu dit, no?, només una seixantena de municipis tenen aquest tipus d'ordenances i per tant l'avenç és lent i residual, no?, que tenim 900, quasi 1.000 municipis a Catalunya, això és lent i s'ha d'accelerar, no?, llavors hem vist, no?, una Diputació de Barcelona que ha creat un grup, no?, a través de la xarxa de pobles i ciutats cap a la sostenibilitat per fer suport al món local, i la meva pregunta pel Diego seria, com a representant de la Generalitat a través de l'ACA, com podem també fer aquest suport, no?, en aquells pobles, ciutats que no tenen una Diputació forta com la de Barcelona, i més sobretot tenim present aquesta nova normativa que obliga, no?, a inversions potser en origen, no tant al final, no? A veure, això nosaltres ho estem estudiant, sobretot en el tema d'aigües grises i després de l'experiència de Sant Cugat o de l'Ajuntament de Barcelona, no? Estem estudiant com des de l'agència podem fomentar aquest aprofitament d'aigües grises, i quan dic fomentar, podria ser fins i tot obligar, no? Amb totes les cauteles, perquè torno a dir que el nostre àmbit d'actuació no són les 4 àrees metropolitanes, no? Bàsicament 3, les que hi ha a Catalunya, sinó que és tota Catalunya. Hem de considerar molt bé el diferent nivell dels municipis que tenim, no? Estem estudiant si tenim capacitat, diguem-ne, de regular d'alguna manera o de fomentar l'ús d'aigües grises. La primera reacció dels nostres jurídics és que no. Això és competència de la baixa, és competència dels ajuntaments,
podem treure guies, tècniques, tot això, tot el que vulguem, sí. Ara, anar més enllà no és fàcil, perquè ens estem ficant en la competència d'un altre. També és cert que sabeu que nosaltres intervenim en tot el planejament urbanístic, en el vector aigua dintre del planejament urbanístic de tots els municipis, això sí que està regulada la intervenció de l'agència. I per tant, bé sigui amb guies tècniques, bé sigui amb línies de foment, que això s'hauria d'estudiar com, bé sigui a través del que establim en els nostres informes del planejament urbanístic, penso que podem anar un punt més enllà del que estem anant fins ara, en el que fa aigües grises. Aigües pluvials, també, aigües pluvials, nosaltres des del punt de vista de la inundabilitat que generen aquestes aigües pluvials, ara llançarem una subvenció als ajuntaments per redacció de projectes, però seria d'aquells municipis que s'inunden per les aigües que cau a sobre del mateix municipi, no per desbordament de rius, sinó aquelles aigües, diguem-ne, que no pot gestionar el seu sistema de claredat. Però també en aigües pluvials hi ha molt camí a fer, que avui s'ha parlat, i a veure fins on podem incidir. Torno a dir que sempre és un tema al final de fronteres entre les competències d'un altre, i també que nosaltres sabeu que estem finançats al 100% pel cànon de l'aigua. El cànon de l'aigua és finalista, l'Agència Catalana de l'Aigua no té cap altre element de finançament, no tenim ni pressupostos de la Generalitat, només tenim el cànon, només, entre cometes, perquè és una inversió important, tenim el cànon de l'aigua. I el cànon de l'aigua ja sabeu que el que és l'operació dels grans sistemes de sanejament, diguem-ne, ja es menja entre el 75 i el 80% del nostre cànon de l'aigua. Només en gestionar les 500 depuradores, sistemes de sanejament que tenim a Catalunya. Per tant, també no podem utilitzar aquell cànon de l'aigua en temes que no són competència directa nostra. Aquí també hi ha una barrera jurídica i econòmica, si voleu, comptable, per dir-ho d'alguna manera. Però estem estudiant, en certa manera, com ampliar aquesta capacitat de l'ACA de, com a mínim, influenciar, però sobretot ajudar els municipis en aquest camp. Merci, Diego. A la Marta li volia preguntar, Sant Cugat porta molts anys amb l'aplicació de l'ordenança, comentaves que és d'obligat compliment la instal·lació de grises a nova construcció, i recordo que crec que amb la primera ordenança es va obrir una línia d'ajuts, de subvencions, i em preguntava si això va fomentar aquestes instal·lacions en rehabilitacions integrals, en rehabilitacions més aviat petites, o si simplement aquesta ordenança ha abordat la nova construcció amb les grises, i què ha passat amb les pluvials també, perquè crec que les pluvials sí que són d'obligat compliment, no només en nova construcció, és així? De fet, primer, subvencions en teníem, és a dir, des de Medi Ambient atorgàvem mínim 50.000 euros i en funció de la demanda es podia ampliar, però sí que fèiem atorgament de subvencions i la majoria de sol·licituds eren per dipòsits d'aprofitament de pluvial. Sí? En grises no hi ha hagut impacte. L'impacte més important és això, que qualsevol cap nou edifici, per poder tenir la llicència d'obra i poder començar, havia d'incorporar aquests sistemes i havia de tenir un informe favorable de Medi Ambient. Per tant, tots els edificis del 2002 incorporen de manera obligatòria. En rehabilitació sí que hem aconseguit el que he comentat abans, és a dir, tant en ampliacions de coberta com en superfícies enjardinades de més de 200, independentment de la rehabilitació que facis de l'habitatge, sí que obligàvem a l'aprofitament de l'aigua pluvial, perquè era molt més fàcil. I qualsevol tema de piscina, ampliació, rehabilitació o piscina nova, també el dipòsit és obligatori. És a dir, lligar l'atorgament d'una llicència en base a revisar que aquests sistemes hi siguin ha estat la clau de l'èxit. Sí? Però les subvencions ara mateix no són possibles, tenim un ajuntament deficitari, no podem donar subvencions a dia d'avui. Aquest 1% que comentava, no? Que l'ordenança incorpora com a obligatori, doncs hem hagut de... Ara per ara no s'està complint. De fet, són 2 anys. Fins a llavors sí que tots els anys hi ha hagut subvencions de medi ambient per fomentar l'ús d'aquests dipòsits. Merci, Marta. La Xessa, respecte a l'ordenança de grises, clar, Sant Cugat parlava de grans consumidors, hi havia les piscines, la indústria també es va fer com aquesta identificació. Són com 2 preguntes. Per una banda, jo crec que hi ha hagut esmenes a l'ordenança pel tema dels habitatges. Sant Cugat crec que el límit són 8, Barcelona planteja 16,
pensar per què és així, sabent que l'aigua s'ha encarit, no? I que per tant l'amortització potser avui dia és més rentable que la que el 2020 es va analitzar amb el Plan Hub. I per altra banda, si es pensa en fer aquesta identificació de grans consumidors, sabent que Barcelona té poca capacitat d'edificació i que tenim equipaments municipals, grans piscines i hotels, no? Com es vol abordar el consum en aquest sector i aquest tipus d'instal·lacions de grises i pluvials. Esmenes no hi ha hagut perquè encara no hi ha el moment de que hi hagi esmenes. El procés de participació són aportacions. Aleshores, com us deia en la presentació, el tall dels habitatges, doncs el tipus d'habitatges i la situació que es donava a Sant Cugat és una i la que tenim aquí és una altra. La tipologia d'edificacions no estem en el mateix context, no? Aleshores, aquest tall s'ha definit per l'estudi socioeconòmic que estem fent. Val? Aleshores, en quant al procés participatiu, hi ha hagut, sobretot des del món, com de col·legi d'arquitectes, de les universitats que saben d'arquitectura, i ells aboguen perquè siguin 20. Hi ha altres entitats més com la vostra o altres entitats que estan defensant més el valor de l'aigua que indiquen a partir de 8. Aleshores, és un tema que estem treballant. Jo penso que el número que s'ha determinat aquí de 16 habitatges és el terme mig. No sé com dic, no? És en el seu moment el valor que va sortir, que és el punt que es creuava les dues corbes, no? D'alguna manera de la inversió, del manteniment de les despeses i del profit que tenies considerant l'edifici. No estem considerant tots aquests aspectes de guanys generals, vale? Que dir, aquests estudis econòmics sempre s'ha de mirar amb quina metodologia estan fets, no? No sé si m'explico. I vull dir, d'alguna manera, considerant una metodologia conservadora, no? Que no estàs comptant tots els beneficis, doncs sortia aquest número. Però ja t'he dit que ho estem treballant, quan es faci l'aprovació inicial, surti publicada, segurament és un tema dels que més es debatrà, perquè ja la participació ja ha estat així. Tant? I en el tema de grans consumidors, l'obligatorietat és 16 habitatges o 500 metres cúbics de producció, de capacitat de producció d'aigües grises i que hi hagi possibilitat de consumir-les. Vull dir, una cosa amb coherència, no? Però aquí és tota la tipologia d'edificis, que habitualment seran hotels o altre tipus d'edificis residencials que no siguin ni hotels ni habitatges. Després, per exemple, si hi ha centres de treball que tenen vestidors o altres capacitats de producció d'aigües grises, no? Piscines, dintre de tot aquest àmbit s'ha considerat també coherent aquest valor de 500 metres cúbics, no? Però està clar, això són obligatoris. Hi ha moltes instal·lacions d'aigües grises fetes a Barcelona i fetes arreu de Catalunya que ho ha fet, potser també hi ha molta maduresa també de vegades en el sector que dissenya els edificis i de motu propi o per aconseguir una certificació ambiental ja existeixen aquestes, no sé si m'explico, obligar ja és l'últim, però vull dir que d'alguna manera si cada vegada hi ha un sector de disseny, de construcció més responsable, no sé si m'explico, és la manera d'avançar, no? Vale? Merci, Cesa. I a l'Elisenda, ja per tancar, clar, la Diputació vol fer aquest rol, no? D'assessorar, ajudar municipis i també la realitat de la Diputació és diferent, no? Municipis petits, municipis grans, com es pensa, no? El suport, no? La identificació de cada municipi, de cada realitat i sobretot tenim present que l'ordenança de la Diputació és molt semblant a la de Sant Cugat i ho integra tot, no? A diferència de Barcelona, que Barcelona els surts el regula d'una banda, el freàtic d'una banda, com es vol fer aquest assessorament, si s'ha pensat? Doncs, com us deia, estem una mica a l'inici de plantejar com fem l'actualització d'aquesta ordenança, no? Segurament té tot el sentit del món el que dius, d'intentar buscar models tipus potser aplicats a diferents rangs poblacionals, no? De moment hem contractat a un equip de la universitat perquè ens ajudi, o estem en vies de fer-ho, perquè ens ajudi amb aquest assessorament i
i obrirem, no, doncs tot el debat en el grup de treball, integrarem tots els actors que estan en aquest sector per poder-ho anar definint. No puc donar més detalls. A veure. Perfecte. Doncs, si voleu, obrim un torn de preguntes. Aquí hi ha un micro. Sandra o algú, si el pot passar. Si hi ha preguntes, eh? Si algú té preguntes, aixequeu la mà. En recollint de tres en tres, fem una ronda, perquè anem bé, no? Hem dit tres quarts. Tenim 15 minutets. Llavors podem fer potser dos torns aquí. Primer de tot, disculpar-me, acabo d'arribar per temes de feina, ho sento molt. Potser ja ho heu dit, però jo vinc d'un ajuntament, hem presentat una moció, soc regidora, a l'oposició, hem presentat una moció perquè l'equip de govern sigui sensible amb el tema de fer una ordenança de l'aigua, però clar, s'ha aprovat i bé, l'alterant, diguem, de l'activitat municipal, doncs no dona per fer-ho això ja immediatament, lo de l'ordenança de l'aigua. Per tant, tot és molt voluntariós. Jo no sé si ho heu parlat, si hi ha algun horitzó legislatiu. Disculpeu, vull dir, si ja ho heu dit, doncs ja està. Però tal com estan les coses, de la mateixa manera que el Codi Tècnic ha anat incorporant qüestions energètiques, el reciclatge, la doble xarxa, però hi ha molt pocs ajuntaments encara que tenen ordenança de l'aigua. Quan hi haurà una legislació que obligui a fer una ordenança? Punt. O sigui, és que estem sempre en el món del voluntariat i com que sóc arquitecte ja porto, i m'alegro molt que hi hagi un codi tècnic que t'obligui a tu, a tu, no. Per tant, el tema de l'aigua i l'ordenança, quan serà? I perdoneu si ho heu dit, em disculpo. Sí. Hola. En la línia del que deia la Fidela, també comentar de que, Albert Sagrera, soc arquitecte també, comentar que ara és una oportunitat clau gràcies a tot el procés de descarbonització que ens arriba des d'Europa i que anem adaptant. S'ha trontollat una mica l'estructura normativa del sector de l'edificació i ara s'està revisant el Código Técnico en quant a com incorporar, per exemple, la petjada de carboni dels materials, que fins ara era una cosa que no ens interessava gens, i s'està revisant perquè ens obliga a Europa, però també s'està canviant el codi tècnic amb una visió més sostenibilista, no només de l'energia, i s'està parlant del tema de les aigües grises. Per tant, és una oportunitat que totes les que estem aquí d'incidir a qui toqui perquè això es faci bé. I per altra banda, si ens mirem més al Malic i ens quedem en l'àmbit Catalunya, el company de l'ACA deia que això no és un problema meu, diguéssim, en el sentit que no pot actuar directament, però sí que hi ha uns companys, cosins germans, que és l'Agència de l'Habitatge, que és qui incideix sobre el decret d'ecoeficiència, que s'està també en aquests moments, s'ha parat pel tema de les eleccions, però s'està mirant de si o s'anul·la, diguéssim, perquè des del 2006 que no s'ha modificat, o si es reactiva i es revisa. Per tant, potser que sí que no tenim incidència directa amb el tema d'aigües grises, però sí anar a parlar amb els companys de l'Agència de l'Habitatge perquè aquest tema es pugui tractar a nivell de país, de Catalunya, no? I no esperar a que el Código Técnico ho faci. Sí que és veritat que poden passar coses curioses, com va passar el 2006, de que va sortir alhora el Código Tècnico i el Decret d'Ecoeficiència, amb el qual va ser un lío, perquè a més deien coses diferents, i amb el qual els arquitectes vam anar molt de bòlit a complir fins a tres normatives, estatal, autonòmica i local. No? I ens hem d'anar coordinats, però com a mínim sí que hi ha aquesta oportunitat d'incidir a escala catalana. No? Era només un apunt. Hola, vinc amb diferents barrets, però us parlo com a ciutadana de Barcelona, del barri de Gràcia. I a l'anterior sequera ens vam trobar l'edifici amb una reforma important i volíem mantenir un jardí verd, una zona de l'edifici, un pati verd, i recordo que l'única manera que teníem era instal·lar una màquina d'aigües grises. El cost de la instal·lació, que ho vam compartir amb dos habitatges, aprofitant per gravetat l'aigua del primer i recollint-la baix,
vaig estar pràcticament un any buscant informació. A Sant Cugat vaig trobar molta, molt bé per Sant Cugat, però justament al final va ser curiós, no et veig per aquí, però hi ha persones que a nivell privat han fet molta feina i recordo que era una persona que estava a Sants i té com una petita botiga amb reductors d'aigua i coses així que es diu iAigua. Em vaig adreçar amb ell, li vaig dir el càlcul de litros que havia fet i em va recomanar una màquina, val? La vam instal·lar. Ha estat 17 anys funcionant, hem fet un càlcul, 600 litros al dia, hem reciclat, i vam connectar 4 dutxes, 4 piques, 2 bidets, no hi havia ningú que ens digués que no, ningú li ha passat res, hem regat i tenim el pati més verd de Gràcia, crec jo, és una jungla perquè és madur, ha tingut tota l'aigua durant tots aquests anys, i 2 rentadores. Us puc dir que ningú s'ha queixat mai. Evidentment, la càrrega orgànica que hi ha a l'aigua de les dutxes és diferent de l'aigua de les rentadores. Bé, en aquests moments, aquesta comunitat que estem ja molt sensibilitzats veient amb com es pot reutilitzar l'aigua, la veiem com un recurs fantàstic i no com un residu. Aquest és un canvi que hem d'incloure a la població. Placa no ens va ajudar gens, eh? La factura d'aigua, que era un comptador comunitari de 3 famílies, era aquella època cada 3 mesos, si no recordo malament, estàvem al voltant de 1.500 euros fa 20 anys. Vam posar la màquina i vam baixar a 340-380. Sabeu que ens vau enviar durant 2 anys i no sabia si anem un advocat prorratejant-me les factures del consum dels últims 5 perquè pensàveu que havíem manipulat el comptador. És a dir, jo m'esperava un ram de flors i em vaig trobar uns recursos continuos. Bé, per acabar us dic, aquesta màquina es va espatllar durant la pandèmia. A l'edifici tota la gent, molts ens dedicàvem a cultura, crisi total. No hi ha diners per posar-la de nova. I aquesta segona sequera ja ens ha il·luminat. Sabeu què estem fent? Estem fent una investigació amb filtres de sorra, estem fent també provant com una segona fase, aquesta aigua ja filtrada, amb una altra biojardinera que li hem posat en plantes, no? Que seria una llaguna subsuperficial. És a dir, ens hem posat les piles. Per què? Perquè volem conservar el verd. Jo, quan sento que a Sant Cugat se us han mort d'arbres, no ho puc suportar, és de bojos. És a dir, si l'objectiu de l'ACA i de tots els que esteu aquí és l'aigua de boca pels humans i oblidem el que és el verd i la biodiversitat, anem malament. I per acabar us diria que la paraula eficiència, si la entenem tots igual, vol dir que una cosa és eficient si la pot fer tothom, no només qui tingui diners. I aquesta normativa a mi em sembla que només podrà ser algú que pugui pagar el sobrecost de la instal·lació amb obra nova o aquesta reforma amb 8-16 habitatges. Jo crec que tal com anem a nivell mundial no heu de posar traves i el que heu de fer és, jo diria que, no sé, premiar a les persones que ho fan, motivar la gent. Si jo parlo amb una veïna que viu amb 2 i paguen 80 litres, 80 euros al mes d'aigua, nosaltres vivim 12 i paguem 400, tenim un problema. És a dir, si mires la factura de l'aigua, es tindria que reajustar, no sé si és ACA, Generalitat, no ho sé. Però si realment vols que sigui eficaç aquesta mentalitat de tothom, s'ha de penalitzar qui consumeix. Però tal com està ara, hi ha gent que em diu, però si jo només vaig a casa a la nit i pago 80. Com pot ser això? Ja sé que hi ha molts impostos, bla, bla, bla. Però la part de consum, jo crec que hem de modificar des de l'ACA perquè la gent que redueix consum es doni premi, es benefici i bueno, es motivi a la població. Alguna altra pregunta? Volia comentar, felicitats, m'encanta l'experiència que expliques. Tenim una normativa darrere, que és el tema legionela, sí? Que ens preocupa molt i que ens persegueix salut, ens persegueix bueno, altres temes també de salut, però sobretot legionela, que ens restringeix l'ús d'aquesta aigua pel rec,
doncs el gota a gota, a mànega, identificar molt bé les aixetes que fa servir amb aquesta reutilització de l'aigua perquè ningú pugui veure i que no tinguis cap problema. Però sí que és cert, i a Sant Cugat igual, que trobem actuacions com la teva, de persones en unifamiliars o pluri, que van més enllà i que no els hi pertoca, i que ens demanen bueno, poder reutilitzar l'aigua gris per tot, per posar rentadores, per omplir piscines, per regar, per baldejar, és a dir, van molt més enllà. I aquí, clar, com que la nostra, l'ordenança actual no preveu aquests usos que van més enllà, és a dir, la idea inicial era que l'aigua que reutilitza, que s'utilitza dins de l'edifici quedi a dins, a les cisternes de lavabo, i la que recollim fora, en piscina i pluvia, la reutilitzi fora, més que res per no barrejar. Però és evident que la tecnologia que tenim a dia d'avui i la qualitat d'aigua ja podem anar i fer aquest pas més enllà, d'anar a tots els usos, a regar, a netejar, amb l'aigua gris anar molt més enllà del que ara fem. I el camí, evidentment, és el que tu dius, és premiar aquells que fan l'estalvi. I quan dius només els rics ho poden fer, a veure, el promotor que fa l'edifici és qui assumeix la despesa inicial. És a dir, tu tens un promotor que es posa a fer una construcció privada, no? I que després o llogarà o vendrà aquests habitatges. Per tant, és qui assumeix aquesta despesa inicial, que ens podem trobar que està entre, depèn del número d'habitatges, 400, 500 euros per habitatge, el sistema a grises, a l'inici, incorporant totes aquestes despeses, vull dir, sistema més els dobles baixants. Per què? Perquè l'objectiu és que quan traslladem aquesta instal·lació als usuaris finals, com a mínim, la vida útil d'aquesta instal·lació sigui el màxim possible, 15 a 20 per sempre, tot al llarg de la vida, com tu dius, als 17 anys ja patat, però intentar que a través de les membranes, la substitució de membranes, substitució de bombes, etc., tu tinguis un manteniment per sempre i que aquest cost d'aquest manteniment no superi el que tu haguessis pagat per l'aigua consumida, l'aigua potable. Per tant, això ja és una realitat, ja passa. És a dir, no, l'objectiu nostre no era que la gent estalviés diners a l'inici per tenir aquests sistemes, però evidentment, si el preu de l'aigua ha pujat, cada vegada s'amortitza abans i sí, estalvies diners, tal com ha demostrat la Maria José amb l'estudi financer que estan fent. Però jo sí que apel·lo i fa molts anys que demanem des de l'ACA o l'AMB, qui és qui posa el preu i modifica el preu de l'aigua a la ciutat, és un premi a aquells edificis que tenen reutilització d'aigües grises, pluvials i de piscina, o sobretot grises, doncs que tinguin una tarifa inferior de l'aigua que paguen, d'aigua potable. Jo per al·lusions, més que res, ho he comentat. No, ja esteu bé. Fora d'algun episodi desgraciat, que jo aquí no puc entrar en aquest... El que va passar amb la repercussió del cànon de l'aigua, evidentment en aquest cas no opinaré. No? Però diverses coses. Respecte a lo de l'arbrat, no? A lo de la mort que lamentaves i la necessitat de tenir aquestes zones verdes, jo crec que tots els que estem aquí, però qualsevol ciutadà, pensem el mateix. El problema és que en aquesta sequera i en la del 2007, és que el que ens hem trobat és que no hi havia prou garantia ni per garantir els usos de boca. Vale? O sigui, si s'ha tingut que prioritzar i penalitzar el rec urbà, ja no parlo del rec agrícola, perquè és el que més s'ha penalitzat, els primers que han patit aquestes restriccions, ha sigut perquè no teníem el suficient garantia de disponibilitat del recurs. I per tant, això, per la propera sequera, el que està treballant l'ACA és perquè això no torni a passar, perquè el rec urbà no hagi de patir aquestes restriccions. Com? Ja ho sabeu, desalació, regeneració, potenciació de les aigües subterrànies i sobretot estalvi i eficiència, que és el que avui estem parlant, no? Això, per una banda. I això és important, perquè si no tenim la garantia, ara ja sembla... Aquestes coses ens oblidem de seguida, no? Però hem estat amb les reserves 15-16% i baixant, no? I patint fa 3 mesos, no? I amb la sensació que l'octubre-novembre, és que després de l'estiu ens quedàvem, començaven a haver-hi restriccions d'aigües de boca, no? Llavors és difícil tenir segurament recs urbans, no?, en funcionament si a la gent li arriba la restricció a casa, no? Perquè la lectura del ciutadà és conflictiva, no? I respecte a lo de fomentar els estalvis de l'aigua, des de l'ACA el que estem fent molt, nosaltres, sabeu, teniu clar que nosaltres la factura quan li arriba a casa hi ha la tarifa i el cànon de l'aigua. I després altres impostos que no entro, però nosaltres, la Generalitat, és el cànon de l'aigua. És un impost ambiental i que varia per trams. No? Fa anys el que vam iniciar és un camí per penalitzar molt els consums grans.
i vam introduir un, anem per trams, nosaltres, com per esgraons, i vam introduir un quart tram de la, del cànon de l'aigua que penalitza moltíssim els consums. Bàsicament pensant en determinats tipus de jardins amb gespa, gent que tenia la casa pareada, que regava tot això, estem penalitzant molt. Els consums baixos, el que estem fent, anem més per la tema de bonificació social en funció de la situació de les famílies. Per tant, penalitzem els grans consums, el preu per metre cúbic es dispara a mesura que consumeix més, i, per altra banda, diguem-ne, la gent que no té capacitat de pagar aquestes factures però que consumeix molt poc, intentem també bonificar-la. No? Sí que és veritat que aquesta estructura del cànon admet modificacions, però si no va també acompanyada d'una adequació de les tarifes, i això les tarifes ja són municipals, una cosa sense l'altra, primer no té l'eficiència que es busca i segon, pel ciutadà, quan li arriba la factura a casa no l'entendria. No? Però hem de treballar, jo estic d'acord, en fomentar aquelles persones que no consumeixen, sapiguent que hi ha un, com uns costos de connexió bàsics. A l'electricitat, tots a casa tenim el terme de potència, d'acord? I el tema de consum. Quan ens arriba la factura d'Endesa, diguem-ne, o de lo que sigui, tenim la potència instal·lada i el consum. Pues en l'aigua és una mica semblant, o sigui, el sistema que genera la Generalitat i els ajuntaments, les instal·lacions per tenir aigua a casa, això hem de tenir un cost fix, encara que no es consumeixi aigua, perquè et dona dret a consumir en cas de que la vulguis tenir. No? I això s'ha de traslladar. Jo crec que en el tema de l'electricitat tothom ho té assumit, en el cas de l'aigua no, no està tan clar. No? El que volia comentar. Sí, jo volia fer un comentari relacionat amb la intervenció teva, no? Que aquí igual amb aquesta taula mancava alguna persona de salut pública. Perquè realment, clar, ells ens explicarien millor quins són els riscos que actualment no podem assumir. No? Nosaltres en aquest sentit ja hem dit rec per goteig. Ja no volem arriscar-nos un altre risc. No? El que passa és que anem a veure, venim d'una legislació, si vull dir, la norma bàsica de subministro d'aigua de l'any 75 prohibia això que estem fent ara. I va haver-hi una evolució i altres països encara estan aquí, el 75 nostre, vull dir, d'Europa. Que això, vull dir, quan parlem amb companys que estem desenvolupant això, doncs, no sé si tu també t'han convidat amb altres ciutats per convèncer les autoritats sanitàries que això es pugui fer. D'alguna manera, això no interessa a companyies que venen, que abasteixen l'aigua, no interessa, i no interessa, és un altre risc que afegim a les autoritats sanitàries, perquè és cert, d'alguna manera el procediment pot estar bé, però tenim acumulació d'aquesta aigua, vull dir, realment és un risc que hem de fer. Aleshores, nosaltres el que hem fet amb l'ordenança i pactant amb Salut Pública és que no tampoc ens volem lligar a una tecnologia, no volem dir només membranes, no, membranes molt bé, però, o sigui, que el disseny del projecte assumeixi que al final per als usos ha d'haver-hi una qualitat i aleshores hi ha un compromís d'anàlisi d'aquesta aigua. No ens hem anat a fer una cosa similar a les aigües regenerades, perquè no estem en aquest cas i sabeu que hi ha en funció dels usos analítiques quinzenals, que això fa molt difícil la implementació d'un projecte a cada casa que hem de fer això. Aleshores, clar, a l'aspecte sanitari actualment pensem que a Barcelona ja mor encara gent de Legionella, que molt possiblement no serà causat per això. Mai, des que jo estic treballant en aquest món, una instal·lació d'aprofitament de recursos hídrics alternatius s'ha pogut, d'alguna manera, assignar una causa d'una mort per Legionella. Però encara mor gent. ¿Vale? I gent que està treballant en la neteja viària, vull dir, això és un fet. No podem, com a tècnics municipals, bueno, és que no podem permetre-ho això, s'ha d'explicar molt bé les coses, d'on venim i cap on anem. Aleshores, hi ha projectes que estan molt ben fets, o no tant, però després el manteniment és molt bo, i s'ha de mirar cada cas. Però jo o sigui, també us felicito per aquest esforç, però també com a responsables d'aquestes instal·lacions o del seu disseny, o responsables de que no passin coses, també ens heu d'entendre, i hem d'entendre les persones de l'Agència de Salut Pública per què demanen tot això. No sé si m'explico. Sí. Dir, jo tinc companys doncs, que estan a l'Ajuntament i cauen als arbres i moren persones i s'ha d'entendre moltes coses. O sigui, també estic molt d'acord que l'aigua doncs,
s'ha de tenir molta consideració en els usos. No s'ha de penalitzar tant l'agricultura, evidentment, tot el que ens envolta, no? Vull dir, hem de ser molt responsables. No sé com, però evidentment, vull dir, en les situacions que ens hem vist de sequera, vull dir, cap dels companys que estem aquí volem tornar a passar pel mateix. I aleshores el que hem d'insistir és que la sequera no està, ens queda molt, i que d'alguna forma aquests episodis que antigament l'espai era més allargat, no? Faltava més anys a tenir una sequera com aquesta, doncs les previsions que tenim auguren pues, més problemàtica. No? Aleshores, vull dir, jo penso que la primera capa ha de ser pues, l'aigua i el sanejament de l'urbanisme i de la planificació territorial. No? I el que no pot ser és jo faig aquí les coses i després us portaré l'aigua. No? No sé com explicar-vos. No? Necessitem una reflexió i de tots els sectors i sobretot de qui defineix la planificació territorial. Vull afegir una cosa que era manifestació molt important i és, independentment del sistema que s'esculli de tractament de reutilització de grises, al final, fugiu d'aquella empresa que us instal·la, és a dir, us ven una instal·lació, sí, te la monto, te la poso, i a l'hora de contractar el manteniment, que per ordenança és obligatori, durant 2 anys aquest manteniment, i el primer any el paga el promotor de l'edifici i el segon la comunitat de veïns, doncs fugiu del que us instal·la el sistema i fot el camp i no assumeix el manteniment. Perquè aleshores aquí hi ha un tema i és quina garantia us dona. És a dir, que una altra empresa comenci a tocar un producte, un sistema que no coneix, que no sap com va, que no té referències, acabem tenint problemes de manipulació d'aquest sistema ja col·locat. Per tant, és importantíssim que en els vostres projectes aquests sistemes que finalment escolliu siguin mantinguts, si pot ser, per la mateixa empresa que l'ha posat. Sí, sí, jo només ha anat sortint també una mica, però posar sobre la taula que també és una preocupació molt, molt, molt gran dels municipis, no? El tema del rec, no? de les zones verdes i pensant amb els espais de confort climàtic, no? que necessitarem ara amb l'increment de temperatures de l'estiu. No? Això també és una preocupació que està a sobre de la taula dels municipis, no? com farem front a les onades de calor i als increments de temperatura. I clar, i coneixent pues, que es poden instal·lar sistemes d'ombratge, però el més eficient en termes de reducció de temperatura en un espai doncs és sempre és el verd. No? I això doncs, també vinculat amb tot aquest tema que diem no? del rec, no? doncs és un tema que també cal abordar amb urgència. Molt bé, doncs sense més dilacions donem pas a la pausa cafè. Les nostres vides i també la nostra vida professional, no només la personal sinó la professional que, és, que va calant a poc, és el de la descarbonització. No? Sembla com que això ho comencem a entendre una mica. I per tant sí que ens marca un repte de dir, ostres, 2050 no està pas tan lluny i ens hem d'imaginar un món descarbonitzat. Què vol dir això? No? Com hem de canviar? Doncs ara, dintre d'aquest concepte de descarbonització, aquest concepte de tancament de cicles, que com a societat hem de ser capaços d'agafar tota, entre cometes, la merda que generem, parlant malament, i tornar-la a reconvertir en un recurs i de la mateixa qualitat. Si ens imaginem que aquest món és el que volem i el qual volem tendir, doncs anem a veure què passa amb l'aigua, com serà aquesta aigua d'aquí al 2050, com ens agradaria que fos, val? I per tant com podem fer aquest pas de la situació actual a una situació futura diferent. Val? Farem una sessió molt semblant a l'anterior. Hi haurà 3 ponents que ara els presentarem, que explicaran una mica què estan fent avui en dia respecte al cicle de l'aigua. Després jo els hi faré alguna pregunta en la línia que estàvem parlant i després sobretot serà molt interessant que participeu i contrasteu una mica aquest món real d'avui en dia amb aquest món que volem aquí d'aquí 20 o 30 anys. Val? Jo no tinc la memòria que té el Dante, sóc igual de jove però tinc menys memòria i per tant ho hauré de llegir, disculpeu-me.
El primer ponent serà el Joan Martí Elias, és arquitecte com jo, és investigador al Laboratori d'Urbanisme de Barcelona de la UPC des del 2020 i té, fa una feina molt interessant i té uns estudis molt interessants a partir de la seva tesi doctoral, on fa recerca en la relació entre la morfologia urbana i el cicle de l'aigua. I sobretot des de diferents escales, des de l'escala de territori metropolità fins a baixar a nivell de l'edifici. Per tant, ens presentarà una informació molt, molt valuosa. Després parlarem amb l'Alejandra Duran, que és sòcia treballadora de la cooperativa CICRA Justícia Ambiental. Ella és advocada amb especialització en dret ambiental i autora d'un estudi que podeu trobar aquí fora, que és l'aprofitament d'aigua de pluja i gris a Barcelona, fonaments jurídics per a l'aprofitament d'aquestes aigües i la promoció de l'estalvi. I finalment comptarem amb la Nina Turull, que és enginyera de l'edificació, especialitzada en construcció en fusta i construcció passiva, i actualment és sòcia treballadora de la cooperativa Sostre Cívic i actua com a tècnica de projectes i corresponsable de l'àrea de sostenibilitat i ambiental. Tots tres des de la seva visió i amb temes particulars, però que tenen molt que veure en aquesta idea de com volem aquest futur. Per tant, si voleu, comencem amb el Joan Martí Elias, si us plau. I això és control Dante? Aquí, sí, ja està. Perfecte. Sí, aquest. Val. Se'm sent? Sí. Ja està. Bueno, bon dia, en primer lloc, doncs, agrair als organitzadors, doncs, en especial al Dante i a l'Albert, que ens convideu des del Departament d'Urbanisme de la Universitat Politècnica de Catalunya, a que aportem la nostra mirada, no?, o poder explicar un tema que nosaltres, doncs, des de com ha dit bé l'Albert, de fa uns anys que estem estudiant des d'aquesta mirada més general o més, diguem-ne, urbana, no? I aquell que té bastant interès, ja que la implementació del sistema d'aprofitament de grises i pluvials, tot i que es planteja des d'un punt de vista tècnic com aplicables a l'escala de l'edifici, apunten a un nou model urbà de gestió del cicle de l'aigua, que és bastant interessant, no? En aquest context, doncs, la ciutat de Barcelona ha estat un referent, o tenim exemples, doncs, molt exitosos de la construcció d'infraestructures de gestió del cicle de l'aigua, no? Com serien, doncs, els grans dipòsits anti-DCU que es van fer en aquest moment previ a les Olimpíades, o, tot i que no sigui Barcelona, sí que és el context de l'àrea metropolitana, tot aquest sistema de gestió de l'aigua regenerada al llarg del tram final del riu Llobregat, on és bastant interessant, i ara, doncs, no explicarem perquè no és el tema, però veure que és una aigua que va amunt i avall i de superfície al subsol i del subsol en superfície, no? Doncs, aleshores, doncs, la construcció d'aquestes grans infraestructures i d'aquest element, aquests graus de complexitat, per dir-ho així, ja és una cosa que són vigents, però en canvi el que ens interessa veure o defensar quan ens ho mirem des del punt de vista del cicle de l'aigua, en un context on el que ens interessa també és tendir cap a aquesta idea de l'equilibri dels ecosistemes, doncs, recuperant una frase de Ian McCarr, una cita d'Ian McCarr, que ja té 50 anys però que ha envellit bastant bé, ens ho plantejàvem quan començàvem aquesta recerca des de la idea aquesta de que tot i que estigui en anglès, no? Que l'èxit en l'evolució radica precisament en la simplicitat de les implicacions, no? Aquesta idea de least work solution, i per tant, doncs, creiem que si es podia, creiem que l'aprofitament de les aigües grises i pluvials són una oportunitat bastant interessant en lloc d'afegir graus de complexitat en aquests cicles, simplificar-los, no? Una mica el que ens deia abans el Diego, aquesta idea de descarregar els sistemes de sanejament, no? Intentar, doncs, anticipar aquest tractament, tancar els cicles abans, en lloc de, doncs, alimentar una xarxa que, tot i que és segurament molt exitosa, tampoc és la idea, doncs, seguir-la ampliant, no? En el cas de Barcelona, l'aigua, tot i que
altres tipus de l'aigua ja tenen una mirada molt present des del punt de vista doncs, de coneixement, de ciutadania, de la divulgació, del que sigui, no? Tot i que sigui el punt menys urbà de Barcelona, doncs, la recuperació que s'està fent de la presència del reg comtal en algun d'aquests casos doncs, seria un èxit, però també altres models, i aquí potser la foto no és tan maca, però seria aquest del carrer Ulldecona de la Marina del Prat Vermell, on la gestió de les aigües pluvials doncs, és un element generador d'espai urbà. No? I el que és interessant segurament d'aquests casos és que ja no és una cosa que es quedi estrictament en l'espai urbà, sinó que ja es planteja aquesta relació entre l'aigua que s'infiltra als suts i la pluvial captada en els edificis. No? El que per tant nosaltres creiem, o que és interessant, intentar encaixar dins aquest imaginari urbà, la gestió de les aigües grises, que tot i que sigui menys engrescador, de cara a la galeria, que, o menys bonic, menys publicitable, que aquestes fotos tan maques que hi ha del reg comtal, és segurament molt més interessant, ja que la gran virtut d'aquest recurs, sobretot de les aigües grises, és que no tenen aquesta, bueno, no depenen de l'estacionalitat de les aigües pluvials, no? I per tant, doncs, evidentment, venim d'aquest episodi de sequera, que no és més que una cosa que es va repetint cíclicament, i que evidencia doncs, que estem en aquest punt com d'estrès o de límit o el que sigui, i segurament el que interessava de les aigües pluvials és que és l'única font d'aigua que augmenta a la vegada que no augmenta el consum, no? I que per tant doncs, és una manera bastant més xula o potent en aquest sentit, no? Que tenen un potencial molt més interessant que altres tipus de fonts d'aigua de caràcter més local, no? Perquè va directament relacionat a paràmetres com la densitat o el consum d'elements intrínsecs del que seria la ciutat de Barcelona. I també a la vegada és el que ens interessa, i que per això des del Departament d'Urbanisme de l'UPC ens ho mirem, és que és una transformació que ens encapçala des dels edificis, no? O sigui, el que no és un... Normalment, diguem-ne, entenem la gestió de la ciutat des del públic cap al comú, no? Des del carrer, el carrer dona el servei als edificis, però en canvi el que ens passa, parem a mirar les aigües pluvials captades pels edificis, les aigües grises generades en els edificis, s'inverteix aquest paradigma, no? I llavors doncs, podem parlar que la gestió de l'aigua grisa al final és una gestió en contra de, o per contraposició a la gestió en xarxa, és un recurs descentralitzat, és a dir, et permet doncs, aquesta aproximació a l'inrevés del comú i del particular cap al comú. I a la vegada, i perdó, tiro enrere, una cosa interessant que vèiem o que detectàvem abans de després anirà molt ràpid, perquè explicarem una sèrie d'aproximacions del que seria morfologia urbana des d'aquest aspecte. Però el que veiem que interessant és que des del punt de vista de l'aprofitament de les aigües grises, sempre estem parlant de la gestió d'un superàvit, en aquest sentit. És a dir, no? Els percentatges canvien, però sempre l'aigua que es gasta de la dutxa és superior a l'aigua que consumeixen les cisternes, no? Que seria com l'aplicació més senzilla o més immediata de les aigües grises. I això, doncs, el que creiem és que en segons quins contextos, i com ja veiem, en alguns casos es planteja l'aprofitament, o sigui, la conducció de les aigües pluvials recollides en cobertes dels edificis cap a la infiltració en l'espai públic, aquest superàvit, que a part no depèn de que plogui o no, no? Sinó que és una cosa contínua durant tot l'any, té un potencial de relacionar l'edifici des de dins cap a fora, no? I no al revés. No? No es para de construir xarxes que ens portin una aigua de no sé on, sinó que és que l'edifici estem llançant una aigua que si la tractem per fer-la servir pels inodors, doncs me'n sobra una mica que encara es podria alimentar l'arbre del davant perquè no l'haguem de talar en cas de sequera. No? Simplificant-ho molt, però això, i aquesta reflexió, el que és interessant és que tenia una dimensió urbana. No? Una dimensió urbana que, tot i que l'exemple de Sant Cugat sigui fantàstic, si ens centrem en el cas de Barcelona, evidentment aquí en el plànol no és únicament Barcelona, perquè sempre se'ns fa estrany tallar la ciutat pel carrer Riera Blanca i deixar fora la mina, no? Si ens centrem en l'àmbit municipal, el que ens trobem és que si mirem doncs, les edats en les quals s'han construït els edificis endreçant-los segons els diferents decrets d'ordenances de l'edificació, el parc construït és vastíssim, i si s'apliquessin estrictament en obra nova, tot i que evidentment aconseguiríem edificis molt eficaços, el model urbà que se'n derivaria seria molt minso, perquè la ciutat de Barcelona està absolutament consolidada, no? I les perspectives d'obra nova doncs, serien molt menors, i segurament l'interessant és plantejar-ho en aquests casos de grans rehabilitacions o de grans rehabilitacions, no? I per tant doncs, el que vam procedir a fer va ser atenent-nos que això al final són paràmetres molt fàcils de
posar-hi un número, perquè els edificis tenen una superfície captadora, tenen una densitat i tenen una sèrie de condicions, com per exemple disponibilitat de tones soterranis o d'espai lliure en planta baixa, que permet veure si són més o menys adaptables a aquesta realitat, o sigui, tenen aquest potencial de transformar-se per gestionar les aigües d'una manera diferent. Vam intentar doncs endreçar els diferents teixits urbans de la ciutat de Barcelona segons aquests paràmetres, no? Anant des d'un punt més autosuficient a menys, no? Aleshores, aviam aquí, perdó? Sí, vale. Ah, mira, s'ho veu molt millor aquí que aquí, perfecte. Aleshores vam anar de més a menys. Mirant primer, o sigui, primer vam fer un exercici de veure quins edificis ara mateix, només amb la captació d'aigües pluvials, tot i que evidentment això necessitaria un tractament molt més complex, podrien arribar a ser autosuficients. I què ens trobàvem? Que evidentment totes aquestes edificacions enjardinades disperses de la part nord de la ciutat, però també algunes construccions en el que serien els antics nuclis històrics de Barcelona, per tamany i per superfície, és a dir, el número de gent que vivia, que consumeix una quantitat de... Doncs, hem aplicat la mitjana de consum de l'àrea metropolitana, que segurament seria més elevada, però és igual. I la superfície de coberta, hi hauria tenim una sèrie d'edificacions que en un futur podrien arribar a ser fins i tot autosuficients. Què passa? Que si, evidentment, intentem rebaixar el grau d'exigència i diem, no, imagina't, amb la captació pluvial donéssim compliment al consum d'aigües grises, no? Ja estaríem reduint bastant. I el que veiem és que de sobte molts més edificis passarien a ser aptes, però en canvi, però bàsicament seria que anem baixant doncs, pels barris de Gràcia, aquesta zona central de l'Eixample, perquè bueno, el catastre també te l'indica com a menys densa, tot i que no és de veritat, i apareixen, però també veiem que el conjunt del parc edificat sempre era el que tenia menys densitat, no? Perquè quan menys gent consumeixi, doncs evidentment més fàcil és d'autoabastir-te amb les pluvials. Si apareixien la forma, les aigües grises en joc, el que és bonic és que es ressaltaven literalment a l'oposat, no? És a dir, totes aquestes edificacions, aquí el criteri era més de 16 habitants, seguint les indicacions més conservadores de l'Ajuntament de Barcelona, no? El que trobàvem era que es complementava bastant bé doncs, els edificis que no arribarien a tenir un grau d'autosuficiència ni que fos en la gestió de les grises via les pluvials, doncs, sí, ja ho he dit bé, doncs sí que si implementessin aquest sistema de gestió es podrien arribar a millorar, fèiem servir la paraula upcycle, però en tot cas optimitzar molt la gestió del seu cicle de l'aigua. No? Aleshores, el que és bonic és que on no arriba un tipus de teixit d'una banda i arribarien des de l'altra. No, evidentment aquí hi ha un paràmetre de realisme o de restriccions en el sentit que no tots aquests edificis disposaven de plantes soterranis on poder, si es fes una gran rehabilitació, perquè entenem que són un parc edificat que porta anys i per tant en algun moment o altre s'hauran de rehabilitar o s'hi hauran de fer intervencions. Ara hi ha el decret aquest que ha sortit a les notícies de que s'hauran de renovar molts ascensors, no? Doncs potser podem plantejar-nos que en un moment s'hagi d'aplicar alguna cosa similar. Aquí anàvem cribant una mica en relació a la disponibilitat de zona soterrani i d'espai lliure de parcel·la i veiem que, per exemple, ens desapareixien uns teixits que tenien un potencial enorme, que serien, són els grans polígons d'habitatge construïts al llarg dels anys 60 i 70 en aquest perímetre de Barcelona i Hospitalet i Sant Adrià del Besòs, no? Però en tot cas seguien havent-hi aquestes edificacions. I el que era interessant o el que ens agradava, perquè parlàvem de model urbà, és a dir, no és com saltar dels edificis al conjunt, és que precisament si parlem d'aigües grises hi ha la gestió aquesta que dèiem del superàvit, no? Què passaria si en un moment donat aquests edificis, o determinats, evidentment no tots, entenguéssim que aquesta aigua grisa que poden regenerar i que no han de consumir perquè al final doncs, és això, entre les dutxes i cisternes i aquesta diferència, la conduïssim cap a l'espai urbà per intentar precisament mantenir el verd, no? O duplicar qualsevol altre tipus dels usos que ara mateix doncs, es gestionen amb l'extracció d'aigües freàtiques, amb aquests camions cisterna, el que sigui, no? El que veiem és... Es veu? Sí, es veu. No, com, i això lligava amb la presència d'Albert dins de la ciutat de Barcelona, de sobte se'ls despertaven determinats espais, determinats barris, barris, parcs, parcs o carrers, el que fos, no? Però elements de l'espai públic, que estaven immediatament veïns a edificis amb una densitat brutal i amb una capacitat, o sigui, són edificis que estan llançant moltíssima aigüeneta, per dir-ho d'una manera rasa i curta, cap als sistemes de clavegueram. I no només això, sinó que estem al costat també d'una sèrie d'espais impermeables, majoritàriament carrers, que és el que es veu aquí, més o menys en rosa,
que tot i que ara no són verds, o la presència del verd és molt reduïda, no? En cas que si transformessis i apliqués qualsevol transformació, tindrien aquesta disponibilitat també. No? I aleshores aquí, doncs, ajuntant una mica totes les capes, el que veiem és que la gestió de les aigües grises i pluvials en l'àmbit de Barcelona i una mica el seu entorn, si tu mires des dels paràmetres morfològics dels diferents teixits urbans que la conformen, el que ens diu és que bueno, no a tot arreu cal fer el mateix, no? Sinó que hi ha determinats llocs on és més interessant procedir d'una manera o d'una altra. Aquí no estem parlant, per exemple, de les cobertes dels edificis industrials o coses així, que encara ens ensenyarien altres dimensions o el que fos, però bueno, en tot cas el que és interessant o que jo crec que estava bé que avui vingués a compartir aquí, no? és que la ciutat, aquestes intervencions dibuixen un model o altre bastant diferent de transformació de la mateixa, no? Sense oblidar, i això ja acabo, que vaig bastant bé de temps, no? Sí? Queden 3 o 2 minuts. Pues en 30 segons ho tenim, això. Sense oblidar que al final l'aigua no és únicament un recurs, no? No és un producte que a vegades quan ho estem explicant així, no sé si la mercantilitzem, però l'entenem des d'aquesta idea metabòlica de l'intercanvi, no? Però que al final també l'aigua no és únicament, l'aigua a la ciutat no és únicament per les persones, no? és el que ens deia la companya de l'Ajuntament de Sant Cugat, on i aquí a Barcelona ho hem viscut, han hagut de talar moltíssims arbres. Però l'aigua no és un producte, és un element bàsic per l'equilibri de diferents ecosistemes, no? I per tant, si intentem com no mirar-nos des d'un punt de vista antropocèntric, i tot i que sigui més difícil de parametritzar en un benefici objectivable, al final aquest ús del recurs d'aigua va lligat a una sèrie d'equilibris ecosistèmics que van més enllà de la factura. I ja està, gràcies. Bueno, gràcies a totes i a tots per estar aquí, també per la invitació des d'Enginyeria Sense Fronteres, no? Dir que bueno, ha estat un plaer poder sentir la taula d'abans amb totes aquestes experiències pràctiques, no? I tots aquests reptes que també s'han esmentat jurídics en la matèria, no? En el meu cas, jo explicaré un informe que ens va encarregar Enginyeria Sense Fronteres fa uns mesos, que és bàsicament ve a buscar una miqueta justament el que comentaven a la taula anterior, no? Que no hi ha una regulació específica en matèria d'aigües grises i pluvials en l'àmbit estatal ni en l'àmbit català, no? I que, diguem, aquesta regulació no existeix, però existeixen, creiem nosaltres, uns fonaments jurídics favorables i que interpel·len més enllà de les aigües grises o pluvials específicament a la reutilització, no, de l'aigua, als usos alternatius de l'aigua, no? I hi ha un marc, diguem, que ho contempla, no? Llavors, no esmentaré tot el que comentem en aquest informe, però sí alguns elements que voldríem destacar i també en la línia del que han comentat a la taula passada i també connectant una mica amb el que deia el meu company Joan Elias, que és que aquesta normativa, no, i diguem, aquest marc també jurídic, no especificaré la part més com de garantia ecosistèmica, però òbviament l'aigua l'entenem com un dret humà, l'entenem com un bé comú i també una mica, pues, d'aquí partim, no, com a informe. Per això faré un breu repàs a nivell com amb l'àmbit en el context jurídic o esments jurídics en quant a la legislació més europea, estatal, autonòmica, algunes normatives s'han esmentat en aquesta sessió. I finalment dir, bueno, que aquest desenvolupament parteix de la guia per a la implementació de les comunitats hídriques a la ciutat de Barcelona, que està aquí la meva companya Carolina Fiallo, i que va partir una mica d'entendre, no, l'aigua com a bé comú i com entenem la ciutat i com pensem en altres formes i bueno, jo crec que en vincular-ho amb el que comentava, crec que la Marta de Sant Cugat, no, que deia
que l'ordenança és un element viu. Pues així nosaltres també entenem, no, que la normativa, que la regulació, que l'àmbit jurídic també ha de permetre i s'ha d'adaptar, no, a les realitats que ens envolten, i en aquest sentit pues no és el mateix de fa 20 anys la situació en les que trobem fa 20 anys que actualment. No? Llavors només faré un repàs en els fonaments jurídics molt, molt, molt breument. Em centraré en dues coses que crec que poden ser interessants per aportar al debat i a les experiències que ja estan en marxa i a les propostes. Algunes pràctiques i exemples ho esmentaré molt per sobre perquè ja s'han explicat, que precisament pues, és l'ordenança de Sant Cugat i tota aquesta experiència adquirida, no? La proposta de la xarxa de municipis per la sostenibilitat, no? I el Pla Hub, que és una mica, pues, com comentava la Maria José Chesa, no? aquest pla del qual parteix Barcelona. No? Bueno, començo una mica per la conclusió del que nosaltres entenem per fonaments jurídics, no? I una de les conclusions analitzant aquests fonaments jurídics i és que òbviament creiem que és urgent, no? Aquesta, una regulació eficaç en la matèria, una regulació de mínims que és una mica el que ens hem trobat i que s'ha anat desenvolupant per part dels municipis en el marc de les seves competències, no? Però creiem que cal com per part del legislador una mica com més de valentia en poder començar a parlar de la reutilització dels recursos hídrics alternatius. Ja s'ha començat a fer, ara ho explicaré, però creiem que bueno, s'està començant només ara, no? I com deien les experiències anteriors, encara, o sigui, els municipis han quedat molt sols, no? en aquest paraigües i han anat fent sobretot a través de les normes més tècniques. No? Llavors, no hi ha una legislació específica, però sí considerem que hi ha uns fonaments jurídics favorables, més enllà de les grises i pluvials, per la reutilització dels recursos hídrics alternatius i per l'estalvi d'aigua també. Hi ha unes competències municipals, això ja ho sabem i ho hem vist en aquestes experiències ja en marxa, però també creiem que hi ha un deure jurídic per part de l'administració, de les administracions públiques, i en aquest sentit no, només faré esment en aquest article 109.2 del text refós de la Llei d'Aigües, que ha estat recentment modificat, incorporat a la Llei d'Aigües, no? I que estableix, entre altres coses, que les administracions públiques hauran d'impulsar la reutilització de les aigües preveient per aquest objectiu els instruments econòmics que considerin adequats. Això es fa en una referència que és veritat que desenvolupa el règim jurídic o el règim bàsic de les aigües regenerades, però nosaltres entenem que aquest article en particular, de fet es diu la reutilització de les aigües, es refereix justament, i aquí incorporaria també, per què no, la reutilització de les aigües grises i l'aprofitament de les aigües pluvials. No? Voluntat política, ho poso entre com a pregunta, perquè sí que és veritat que hem vist que existeix voluntat política per part dels municipis, que hi ha les ganes de fer-ho, però com dèiem abans, jo crec que un dels els dos principals hàndicaps, no, és a nivell tècnic, que això s'ha avançat molt i que, de fet, bueno, a través de normes tècniques s'han anat incorporant mecanismes per poder garantir i adequar aquesta qualitat a l'ús que se'n fa. Però també hi ha una manca de finançament, no? Que aquest era un tema que es comentava a la taula d'abans. No? I en aquest sentit, pues, la normativa actual preveu certs mecanismes o ja comença com a dilucidar certs mecanismes de cofinançament. No? Res, només per esmentar per sobre, perquè potser ja porto la meitat. Bueno, esmentar un dels objectius de la directiva Mar d'Aigua, no? que és aquest que planteja objectius generals en els quals els estats membres han d'arribar a través dels mitjans que considerin adequats. No és, diguem, aplicació directa aquest instrument, però sí és una normativa de referència pels estats membres, com l'estat espanyol. No? I marca com a objectiu la promoció d'un ús sostenible de l'aigua basat en la protecció a llarg termini dels recursos hídrics disponibles. Ja això des de l'any 2000, no? Després, anys després, no? Arriba un reglament que, tot i que és relatiu a reutilització de l'aigua per reg agrícola, fa referència i mana als estats membres a adaptar el seu règim jurídic a la reutilització de les aigües i a impulsar recursos hídrics, recursos alternatius, els anomena així, en un context d'escassetat d'aigua. Llavors també veiem que hi ha una voluntat, bueno, que hi ha una pressa de consciència almenys, encara que sigui una mica tard, del legislador, no? En aquest cas del comunitari, del moment en què ens trobem. No?
Després em centro en el text refós de la Llei d'Aigües i en especial a una recent modificació que s'ha portat a terme fa un any a través d'un Real Decret Llei d'Urgència que incorpora modificacions d'altres lleis, també de la Llei del Sector Elèctric, i estableix, no? Bueno, aquests són principis que ja existien en aquesta Llei d'Aigües, no? Com a marc estatal, estableix que la gestió pública de l'aigua ha de ser compatible amb l'ordenació del territori, la conservació i la protecció del medi ambient i la restauració de la natura, no? Llavors, ens parla de temes que a la pràctica, no? Estem des dels municipis, s'està treballant molt, però hi ha també humanament aquesta gestió, com un mandat a aquesta gestió pública, no? de conservació i protecció del medi ambient i d'adequació a l'ordenació de territori, que com hem vist, pues no és el mateix parlar de Sant Cugat com de municipi de Barcelona i fins i tot dins de Barcelona, no? Com cada barri té les seves característiques. Per tant, aquesta normativa, aquesta gestió pública s'ha d'adequar. S'ha d'adequar no com... O sigui, també entenem que és un mandat, és a dir, que des de les administracions públiques per poder arribar a aquest objectiu d'ús sostenible de l'aigua ha de poder preveure mecanismes d'adaptació a aquesta ordenació territorial, no? Després, aquest nou capítol, no?, sobre reutilització de les aigües que us deia. Si bé té molts articles, però diguem que nosaltres ens centrem en l'article 109, que fa, diguem, fa una defini- estableix una definició de les aigües regenerades, vale? Però al final diu que s'entendran per aigües regenerades, però realment en el seu articulat i en el propi títol de l'article i després en altres subapartats d'aquest article i d'aquesta norma, realment s'està fent referència a la reutilització de les aigües, no només a les aigües regenerades, no? Per tant, nosaltres entenem que les aigües grises o les aigües pluvials entrarien o formarien part d'aquesta mirada que el legislador, una mica seguint la línia de la directiva i d'aquest reglament i una mica com també de les, suposo que també s'estan mirant les pràctiques que estan en marxa actualment, no? Està incorporant o està començant a parlar de la reutilització de les aigües en normes on bueno, històricament no s'esmentava, no? Després hi ha una previsió de mesures de finançament que, tot i que es podria preveure que està encaminada per les aigües regenerades, sí que creiem que és un exemple interessant perquè això també fa veure que el legislador pues, està començant a preveure que encara que no sigui competència exclusiva d'una administració pública la regulació de les aigües grises o pluvials, com podria ser el cas de l'ACA, no? Sí que es poden preveure i s'han de preveure mecanismes de cofinançament, no? i de subvencions per poder promoure pues, aquesta reutilització, no? Bé, una altra cosa que fa aquest Reial Decret de modificació de la Llei d'Aigües és que aparentment, dic aparentment perquè no deroga del tot, però deroga un reglament que fins ara establia els estàndards de qualitat de l'aigua regenerada, que entenc que és el que s'estava també, diguem, eren els paràmetres que s'estaven també fent servir en alguns casos per la gestió de les aigües grises, no? No el deroga del tot, perquè tal com preveu aquest Reial Decret en el seu preàmbul i en el seu articulat, deroga a tot excepte allò que no suposi el text refós de la Llei d'Aigües i el reglament que us he esmentat abans, no? És una mica, no sé si ho han fet a posta, però és una mica enrevessat, no? No? Com que no hi ha com a vegades suficient claretat d'aquestes normes, però nosaltres també entenem que sí, aquest Reial Decret incorpora la figura de la reutilització de les aigües i regula el règim de les aigües regenerades, pues també ha de mantenir en aquest sentit, no és contrari que es mantingui l'annex relatiu als paràmetres de qualitat per l'ús residencial de les aigües regenerades, que és el que també s'aplicava fins ara. Per tant, entenem que continuaria vigent i que aquí pues s'estableixen uns criteris tècnics en relació a la qualitat per usos residencials, no? De rec i de descàrrega d'aparells sanitaris.
Bueno, després, només esmentar, no, que és una norma que es comentava a la taula anterior sobre el Codi Tècnic d'Edificació, no, i que comenta, bueno, parlant amb les companyes d'Enginyeria Sense Fronteres, no, ens deien el Codi Tècnic és una limitació, no és una limitació, no? Nosaltres creiem que el Codi Tècnic d'Edificació, que de fet l'Albert comentava, no, que ara està en procés de modificació, no és una limitació per l'avenç en la regulació de les aigües grises. Sí que hi ha unes previsions en aquest apartat AQS4, no, sobre subministrament d'aigua als edificis, que estableix inicialment que l'aigua d'instal·lació ha de complir tot l'establert en relació a la legislació vigent sobre aigua per consum humà. Per tant, ens remet a aquest Reial Decret del 2023 sobre qualitat d'aigua per consum humà. Però després, en l'apartat de senyalització, preveu que existeix una instal·lació per subministrament d'aigua que no sigui apta per consum humà. Amb la qual cosa nosaltres entenem que aquest... que el Codi Tècnic d'Edificació no prohibeix que entri aigua en una residència, en un domicili, que no sigui apte pel consum humà. Ara bé, estableix molts criteris i moltes especificacions, com ho explicaven abans en la taula anterior, no? com s'han desenvolupat en els annexes de les ordenances, no? I és per garantir aquesta qualitat de l'aigua. O sigui, primer, la senyalització és molt important, la doble canonada, no? i que no hi hagi risc per la salut humana, no? Llavors, bueno, això, només com creiem que no és una limitació i fins i tot en funció de normativa sectorial, no? Bueno, de la Llei d'Ordenació d'Edificació, que és la que, diguem, la que desenvolupa el Codi Tècnic, no? Estableix que les administracions competents, que en aquest cas serien els municipis per la regulació de les aigües grises i pluvials, poden dictar altres normes que completin allò establert en el Codi Tècnic d'Edificació. Llavors, entenem que no és un... O sigui, és una norma que s'ha de tenir en compte, òbviament, però els municipis poden completar, no? Allò que estableix, anar una mica més enllà, i fins i tot en el preàmbul del decret d'ecoeficiència, que també comentaven que s'està modificant, també les administracions competents poden completar les mesures establertes pel Codi Tècnic d'Edificació. No m'estendré gaire més, o sigui, aquí són només per fer referència a algunes normes tècniques que ja existeixen i hi ha altres anteriors sobre les que s'han basat les ordenances que estan ja en marxa. Aquí jo crec que hi ha un avenç i continua, i no és una cosa que s'hagi aturat, sinó que continua en constant feina, no?, per poder millorar els criteris de qualitat i que s'adequin els usos, no?, establerts. I jo crec que en aquest sentit també les normes han d'anar una mica també de la mà d'aquests avenços més tècnics que s'estan desenvolupant, no? I per això no crec que, encara que s'estableixi una limitació actualment, no?, pels usos de les aigües grises o pels usos de les aigües pluvials, això no vol dir que no es puguin preveure altres usos més endavant, com s'indicaven en intervencions anteriors, no? No creiem que sigui això una limitació, sempre i quan es garanteixi la qualitat adequada a l'ús, no? Després, a nivell català, només havia recollit algunes referències en relació a, bueno, al text refós de la Llei d'Aigües, no?, que estableix també una mica en la línia de la Llei d'Aigües espanyola i de la directiva, no?, de la importància de garantir la suficiència a l'ús sostenible del recurs, d'assignar els diversos usos en funció de la qualitat, no? Diguem que són coses que es van repetint i que tenen molt a veure amb la mirada que es té de la reutilització dels recursos hídrics alternatius, no?, dels usos. I després, només esmentar que el Pla de Gestió del Districte de Conca Fluvial, que comentava el Diego en la intervenció anterior, estableix un parell de mesures, bueno, estableix un parell d'elements que l'AACA podria tenir en compte per poder finançar accions relatives, ja sigui a la retenció d'aigües pluvials o a subvencionar obres tenint en compte les ordenances municipals d'estalvi d'aigua. O sigui, també hi ha comença a haver-hi com una previsió de que l'ACA pugui acompanyar els municipis i acompanyar les administracions públiques en el finançament i el cofinançament, no? En el mateix, el decret d'ecoeficiència, que no havia comentat abans, pues això té un caràcter de mínim compliment i poden ser desenvolupat per ordenances. Ja m'he passat del temps, no? O sigui que no entraré en les que queden, simplement que també hi ha normes
urbanístiques i també com el reglament del Servei Metropolità del Cicle de l'Aigua específiques en temes d'aigua, no? Que preveuen la importància de mesures de l'estalvi, l'eficiència de consum, tant a instal·lacions públiques com privades, la importància que existeix aquestes mesures en projectes d'urbanització, no? I recentment en el Pla Director Urbanístic Metropolità, que està en aprovació inicial, no? Ja s'estableix, això s'interessa en una directiu relativa a la importància de potenciar la utilització de les aigües grises i pluvials en les edificacions i recomana potenciar sistemes d'estalvi, no? Llavors, bueno, tot això una mica per dir que no hi ha una regulació única establerta, però ens trobem amb diferents normes, amb diferents plans, no? També s'esmentava el PlarHub, no? El PlarHub pues, té molta importància en recollir aquest potencial i aquesta viabilitat, no? I també, de fet, el PlarHub fa una proposta de criteris, no? Per la redacció d'una ordenança tipus, que crec que també veu molt d'aquesta proposta d'ordenança que s'està treballant des de Barcelona. I no repetiré el Pla d'Acció per l'Emergència Climàtica que comentava la Maria José a la taula anterior, no? O sigui, ja existeixen plans i mesures que fan una crida a poder desenvolupar aquestes mesures de manera valenta, no? I després, que exemples, també s'ha explicat el PlarHub, no? S'ha esmentat a què és, no? Quina importància tenia. S'ha esmentat que un dels problemes, no? Era el tema del cost econòmic. Però bé, una mica també lligant-ho també amb la contrarreflexió que feia, bueno, la reflexió que compartia la Maria José també, crec, i és que no només s'ha de tenir en compte, diguem, el cost econòmic, sinó també els beneficis ecosistèmics que poden generar mesures com aquestes, no? I en aquest sentit potser s'han de fer més estudis per poder investigar pues, de quina manera es poden anar més enllà, no? Tot i que la proposta d'ordenança, si no estic malament, fa referència a poliesportius i hotels, aquesta proposta d'ordenança, sí que destacaria la importància de poder preveure una línia de subvencions o ajuts econòmics, que en la mateixa línia de l'ordenança d'estalvi de Sant Cugat que ens explicaven, el PlarHub també estableix la importància d'impulsar aquesta línia de subvencions, i un tema que diria que no preveu, o almenys no en la proposta inicial de proposta d'ordenança de Barcelona, és aquest pla de gestió sostenible del cicle de l'aigua per part de grans consumidors d'aigua potable, que sí que la té, com comentava, des de Sant Cugat, però que no preveu aquesta proposta d'ordenança, no? La proposta d'ordenança parla de àmbit d'aplicació, no? Que s'aplica a poliesportius i hotels i edificacions amb producció d'aigües grises de més de 500 metres cúbics l'any, no? Però realment creiem que seria molt interessant poder preveure, tenir un registre, potser ja aquestes dades ja existeixen, però tenir un registre públic, tenir unes dades de quins són els grans consumidors d'aigua potable de la ciutat i poder impulsar un pla de gestió sostenible, no? D'estalvi. I res, com que m'he passat molt, perdó, només com a conclusions, no? Que la manca d'una regulació específica no impedeix aquesta regulació per part dels municipis, no? Hi ha moltes i diverses referències que promouen l'estalvi de l'aigua, la reutilització de les aigües, no? Que el Codi Tècnic d'Edificació no és un impediment, la normativa actual i experiències prèvies preveuen sistemes de finançament entre diferents actors públics i comunitaris. I bueno, una mica com a reflexió final, no? Per què l'estalvi? Perquè al final estem parlant de consum, no? Però crec que també és molt important que aquestes propostes d'ordenances, tal com també ho ha fet l'ordenança de Sant Cugat, siguin fortes en aquestes mesures d'estalvi per a aquests actors específics que consumeixen aigua potable a la ciutat, no? Perquè no és que consumim més, llavors reutilitzem més, sinó que realment els objectius de la norma i del moment en què ens trobem és no augmentem tant el consum, sinó adaptem els, ja no tant els usos a la qualitat, que sí, també, sinó adaptem quins són els usos que prioritzem com a ciutat, no? I en aquest sentit, doncs, no és el mateix un ús que pot fer un hotel, encara que sigui un gran consumidor d'aigua potable, que el que fa un poliesportiu municipal, no? Que es dedica a la ciutadania. Llavors, bueno, jo crec que com a reflexions serien aquestes i gràcies.
temps per això? Sí. Bé, doncs molt bon dia a tothom. Se'm sent bé? Avui hem vist, no, des de la primera taula, tota una experiència municipal i totes aquestes reflexions. Acabem de veure tot només un àmbit d'investigació i reiteradament per què té sentit mirar-se l'aigua com un bé comú i no com un bé mercantil. Ens acabes de posar tots els exemples a nivell legislatiu i jo vinc a una part molt, molt pràctica de com la podem implementar, gestionar, coordinar, no?, dins dels propis habitatges. Llavors, jo vinc per part de Sostre Cívic, que no és una cooperativa que promociona el que és el cooperativisme d'habitatge en cessió d'ús. I juntament, no, avui no podria estar aquí sense la participació, no, amb què estem col·laborant a través d'un projecte singulars, amb Societat Orgànica, amb Enginyers Sense Fronteres i amb AiguaCop. Per tant, el que explicaré avui és un resum de quin és el pla de treball que estem articulant entre aquestes entitats, totes cooperatives, o bé sense ànim de lucre, per tal d'encarar tota aquesta gestió sobre el tema de l'aigua en el cas de el que és l'habitatge de cessió d'ús. Per posar una mica en context, perquè ho necessito, per tal que pugueu entendre, no?, com és la metodologia d'estudi, som una cooperativa d'habitatge i de servei, no?, que ja fa anys que estem per aquí a l'àmbit català, que actualment tenim més de 1.500 sòcies, tenim presència al territori català en 27 municipis diferents i actualment tenim diversos grups de persones, no?, que estan intentant impulsar un habitatge, com aquelles que estan en procés de desenvolupament, és a dir, que estan en relació de projecte bàsic executiu i a punt de començar obres a finals d'aquest any, la majoria d'ells, i tant com exemples reals que són projectes en convivència. Llavors, per entendre una mica, no?, també de la qüestió de com afrontem la gestió de l'aigua, som una cooperativa que treballa per projectes i que la propietat és col·lectiva, és a dir, som una promotora, no?, abans posaven que també molt de la rellevància que tenim a les promotores, no?, que a l'hora de pensar com invertim, per tal que després aquest recurs no sigui, no?, no suposi un encariment del projecte i del manteniment i tot plegat, doncs nosaltres el fet de tenir una titularitat col·lectiva ens facilita a l'hora de crear nous projectes, de no brindar-lo davant del model especulatiu, i ens dona també una xarxa, no?, de poder de forma estructural economitzar i aprofitar els recursos d'una manera que una promotora convencional o d'aspecte privat no ho pot fer, no? Llavors, en aquest aspecte també ens ha permès, sota aquest paraigües, poder impulsar una cooperativa, la primera constructora cooperativa sense ànim de lucre a l'estat espanyol, on ens ha permès també ja no només practicar, sinó posar en marxa, investigar, donar-li la volta, no?, de com podem construir diferent, per tal de poder-ho fer real, no?, aquests projectes. Llavors, com comentava, tenim presència sobretot en el territori català. L'actuació que tenim és aquesta, més enllà de que fem intercooperació a nivell internacional i nacional, però diguem els projectes que impulsem estan tots a Catalunya. Tenim diferents tipus de projectes, des d'obra nova, gran rehabilitació, petita rehabilitació, i això ens va fer proposar, no?, a l'hora del repte de l'aigua, doncs, que tenir un bon, no?, un bon patró de diversos exemples en casuístiques molt diferents, en situacions a nivell geogràfiques, no?, diverses, tenim des de la Garrotxa, no?, fins a Lleida, com el que és a Girona o bé més a Manresa, no?, diversos exemples que podríem començar per aquí a entendre, no?, com funciona aquest habitatge i com podem gestionar-lo a nivell d'aigua, no?, d'una forma col·lectiva i si això és possible i com, quines són les bases. Llavors, dins de tot aquest estudi que vam plantejar, no?, arrel sobretot i gràcies també a l'impuls d'Enginyers Sense Fronteres, a la guia que vam fer sobre comunitats hídriques, ens va inspirar molt de com podíem, no?, nosaltres com a comunitat d'habitatge, comunitat energètica o comunitat, diversos títols que li podem donar, doncs com fer el cicle de l'aigua, no? Llavors també de forma anual, com a cooperativa ens plantegem diversos reptes. L'any passat era el repte de la mobilitat, fa 2 anys era més també el repte de l'energia, estem en diferents, diguem, camins, no? I aquest any, doncs, bueno, l'any passat vam posar en conjunt, doncs, diverses iniciatives en temes de l'aigua i ens ha anat de conya perquè
malauradament, no? El tema de la sequera ha retocat molt i per tant ens ha fet, si més no, encara posar-li més èmfasi en, aquesta situació. Llavors, a l'hora de fer-ho, com comentava, la mà de Societat Orgànica, de Gent Sense Fronteres i AiguaCop, és un projecte finançat en part, no?, per la Generalitat de Catalunya, on hem agafat diverses escales. Una és estudi molt a l'àmbit residencial, que és el que pertoca a Sostre Cívic, i avui explicaré. Després una altra més a nivell de model municipal, que és una, la gran part que ha agafat Gent Sense Fronteres, sobretot aquest estudi a nivell normatives, d'ordenances, de com interpretar-les, de fer propostes a nivell municipal. I per altra banda, un altre abast de projecte que ha fet AiguaCop, que és aprofitant que hi ha una cooperativa d'aigua de gestió cooperativa al municipi d'Olesa de Montserrat, doncs com fer aquesta un exemple d'aplicar tota la regeneració d'aigües grises en complexes municipals o bé més d'escala municipal, no? Que també és un repte molt interessant. Llavors, insisteixo que seré molt pràctica, eh? Vaig a una mica, no? A desglossar-vos una mica la dimensió del projecte i per tal de poder interpretar una mica els resultats i explicar-vos-els de forma molt resumida. Dir també que encara estem en l'execució del projecte, no és un projecte tancat, encara estem en fase d'estudi, no? I que en els propers dos mesos tindrem els resultats i que la idea és poder-los publicar i compartir i la idea d'aquests projectes és justament difondre i compartir el coneixement que generem. Llavors, la manera com hem començat a nivell de Sostre Cívic, no? Utilitzant els projectes que estan tant en desenvolupament com en convivència, és estudiar, no? Des de l'ANI, l'Institut de l'Aigua, els edificis, com funciona, no? Com funciona l'aigua quan entra un edifici, més enllà d'un plurifamiliar o un unifamiliar convencional, però sobretot amb la mirada de la gestió cooperativa i gestió col·lectiva. Llavors, dins d'aquestes hem fet diguem, tot un mostrari, no?, de 12 edificis que tenen les diferents característiques des d'obra nova, gran rehabilitació, petita rehabilitació, per tal d'interpretar, no?, les diferents variables que poden existir i tenir-les totes en compte a l'hora de poder, doncs, modelitzar una proposta de comunitat hídrica dins de l'habitatge cooperatiu, no? És a dir, dins de totes les realitats, tant sigui que s'estan definint en un projecte executiu com aquelles que ja existeixen i que, més enllà dels projectes existents, també incidir, no?, indicar que tots aquests projectes estan monitoritzats, per tant ens permetran, no?, obtenir aquestes dades i poder analitzar-les, que és per això el motiu principal que les teníem, per poder tenir legitimitat i poder avaluar-nos i millorar els sistemes, ja sigui per garantir un millor funcionament com per poder donar demostrabilitat a les dades que estem fent i poder també defensar que aquest tipus de model d'habitatge no especulatiu, de forma col·lectiva, té un sentit a nivell de sostenibilitat ambiental i té una política molt, molt, molt esperançadora. Ens falta poder-ho demostrar i per tant per això ho estem monitoritzant. Doncs amb totes aquestes dades i informació, fer una proposta de model, no?, de quin és el sistema que funcionaria millor tenint aquestes variables. I això inclou tot un estadi de tecnologies, no? Parlàvem que hi ha moltes, bueno, no moltes, no? Però diversos sistemes tecnològics diferents que operen empreses diferents, que aquestes empreses, no?, com feien també èmfasi la tècnica en temes de Sant Cugat, és la importància no només com a promotora també de les instal·lem, sinó com es mantenen, no? Quins costos tenen per a les usuàries, com ho podem obtenir aquesta informació, adaptar tots aquests resultats i esquemes en el que és el conjunt de sistemes constructius existents i implementar-les, no? Adaptar-les al sistema de monitoratge existent o bé quin tipus de dades ens importen més tenir en compte per tal de poder continuar exercint, no?, aquesta comunitat hídrica que volem impulsar. I per altra banda, doncs tota aquesta informació que ens serveixi per implementar, no?, aquests sistemes de tractament d'aigua a diferents escales, i ara especificaré més aquí, com les podem implementar en els projectes, no? En aquells projectes en desenvolupament, que com comentava que els començarem a iniciar, no?, aquesta fase que estem ara a finals d'any, aquest estudi ens ha ajudat moltíssim a poder definir-los el projecte executiu, quines són les prestacions que sí o sí necessiten tenir aquests per poder garantir que hi hagi una possibilitat de comunitat hídrica en els propers anys, no?, en aquests edificis. Passa per un estudi dels aparells sanitaris que són més eficients, estudiant els seus caudals, regulen aquests caudals, no per la normativa del CTS, sinó dels propis aparells. Passen també per estudiar el funcionament de com funciona aquest habitatge, el que és, no?, on és important instal·lar aquests punts d'aigua i per a què serveixen. També
doncs, per què no apostar, no?, a reutilitzar aquesta aigua regenerada no només per el que són cisternes, sinó plantejar si té sentit aplicar-la també a rentadores col·lectives, amb recs d'usos per neteja individual tant com col·lectiva. I per altra banda, no?, també en diferents tipus d'habitatge, o sigui, els diferents projectes provenen de diferents tipus d'impulsos, és a dir, tenim des d'obra nova, impulsat amb un ajuntament, no?, amb un conveni públic operatiu, amb un dret de cessió d'ús d'un terreny, no?, i impulsar-ho des de zero, com edificis que han sigut adquirits arrel d'aquest tanteig i retracte, no?, que l'hem pogut treure de fons voltor, amb edificis verticals molt petits, amb zero espai per poder fer intervencions, però veure quines mesures, no?, poden ser més òptimes per a aquest tipus de projectes. Vull dir, com tot aquest mostrari ens ha permès, no?, haver d'identificar i també definir per aquelles noves adquisicions de la cooperativa, tenir-les en compte i quins són els criteris que hem de preveure a l'hora de tenir en compte un pla de viabilitat econòmica i tècnica d'intervenció en aquell edifici. Per altra banda, no, com insistia, el tema del manteniment de les instal·lacions, perquè ens va molt bé mentre ho construïm i ho pensem com serà, però després ens trobem la batacada de que el sistema no funciona, això és un sobrecost, no, l'econòmic financer ja l'hem tancat, és una càrrega emocional de pes, no, de tot l'esforç que requereix, no, a nivell de comunitat impulsar un sistema perquè contínuament estiguis trobant la batacada amb les instal·lacions, no és una cosa que ens hem trobat i que no volem, bueno, hem de pal·liar, no, i llavors aquest estudi també ens per més fer això. I per altra banda, doncs, el nivell de licitació d'obra, no?, també és molt important, o sigui, pots tenir-ho aquí sobre la taula, però després dir-li a les constructores, ja sigui la que nosaltres hem impulsat des de la cooperativa, com amb totes aquelles que treballem, dir-li què exactament necessiten implementar, regir, no?, basar-se per tal de que quan tanquin la licitació, doncs, puguem garantir que aquella constructora farà o implementarà de la manera que nosaltres necessitem que s'implementi, no? És a dir, tal com amb una construcció sostenible, no?, has de tenir una formació per saber com construeixes i on poses l'encintatge en una construcció en fusta, doncs el mateix amb temes d'aigua, no? I òbviament també una part de la cooperativa, dins del model d'habitatge cooperatiu que promociona i que té com a objectiu la cooperativa d'impulsar, és la formació i difusió de les comunitats hídriques, l'habitatge cooperatiu, ja sigui en la nostra base social, com a nivell d'aquest tècnic, no?, les persones que treballem per l'entitat, que estiguem totes enteses, des del Departament de Comptabilitat, com qualsevol tipus de persona que estigui, com també, no?, per al personal de manteniment, les empreses amb qui treballem, perquè tothom estigui al cas. Repeteixo, perquè també hi ha aquí cooperativistes aquí a la sala, insistir que és un préstec d'encàrrec que no s'ha tancat i que la formació i difusió està en procés. Llavors, per posar una miqueta d'exemple, no?, és informació que m'he permès poder-la compartir, no?, però que és de la mà de Societat Orgànica, doncs, com comentàvem, he agafat un mostrari de 12 projectes d'estudi, des de projectes que estan, ara hem començat per una fase, més els projectes en desenvolupament, perquè per temes de tancar executius ens interessava poder identificar tot això, partir-los, no?, tot aquest procés de licitació que heu tenint en compte i sí o sí hem d'incorporar, i ara estem a més a una fase de tots aquells projectes que estan en convivència, no?, que ja existeixen, que estan monitoritzats, que ja funcionen, detectar, no?, ja sigui perquè han aixecat la mà de dir, ei, tenim aquesta circumstància, sisplau, no?, anem a veure com això ho podem proposar una alternativa o pal·liar, com aquells que també ens han ajudat també aquest projecte a fer-nos una autoavaluació d'en aquells projectes que ja disposem de regeneració d'aigües, com és el cas de, són dos principalment, un que és a Princesa, que és el primer que vam impulsar aquí a Barcelona, doncs valorar-nos, no?, com funciona aquest sistema, un habitatge justament rehabilitat, que està cedit per l'Ajuntament de Barcelona, és un edifici petit, són poques, vull dir, com això té un impacte tècnic i econòmic, i també en el cas de Clau Mestre, que està ubicat a la Floresta, ja que havíem, no?, per l'ordenança municipal, va haver d'implementar les aigües grises, doncs bé, i doncs com també fer-nos la documentació com està funcionant això, no?, entre d'altres. Quan, no?, aquest grapat de dades, no?, que comentaven també abans, crec que era el Joan, de, no?, que es té en compte, no?, la captació d'aigua, com venen, no?, dels diferents elements que s'han de tenir en compte, doncs surten, no?, uns balanços hídrics, doncs, que ens indiquen, no?, amb les diferents, no?, amb tal els aparells que disposem ara, no?, com els que podríem millorar, com la combinació del que són pluvials o grises, no?, quina proposta en funció de les necessitats del projecte, etc., quines són les alternatives o propostes que tenim en compte. I també ens trobem molt amb això, no?,
que generem sovint moltes més grises d'aquelles que podem reaprofitar, no? L'aigua que tu dutxes i utilitzes no és la mateixa que la cisterna, no? I més si tens un element de cisterna bastant eficient. Llavors, aquí hem posat molt d'èmfasi, no? Els projectes d'habitatge cooperatiu també es caracteritzen de tenir forces, espais comuns, depèn molt de cada projecte i de com ha sigut, no? Diguem, gestat, però sí que, no? En temes de neteja, doncs veiem que té un gran potencial, no? En tema de rentadores, com comentava abans, també una cosa que hem incorporat gràcies també a aquest estudi és que en aquests projectes nous, doncs hem vist, no? Que té un gran potencial també el que és l'ús de grises per un tema de neteja de paviments, no? Llavors, hem dit ja com a criteri, no? Plec de licitació, col·locar una aixeta de seguretat al costat del lavabo perquè no es vegi, que sigui segura, però que ens serveixi per netejar no només el terra de casa, no? Que no sigui que hem d'anar, no anirem al passadís amb una galleda a buscar per netejar la nostra casa, sinó fem-ho fàcil per tal de poder-ho ser eficaç, no? Llavors, per altra banda, no? Com comentava, hem fet també un estudi molt gran, no? De quins són els aparells sanitaris i que són més, bueno, més eficients i per què, no? Tenint en compte que també fem un dels objectius és fer habitatge assequible, la majoria d'ells estan registrats com a habitatge de protecció oficial, estem tractant amb persones que tenen una situació econòmica vulnerable i per tant no podem ara posar-nos a fer vàter secs, a fer altres tipus de, no? De riferies que no són la prioritat número 1 de les persones que estan buscant el dret a l'habitatge que no està garantit. Per tant, ens fem tot un estudi de mercat, no només tenint en compte tota l'eficiència i la vida útil d'aquests elements, sinó que també quin cost tenen, no? Quina és la seva esperança de vida, per tal de garantir que no sigui un projecte que el fet de que sigui fer-lo sostenible o fer-la més, bueno, no? Més com una comunitat hídrica ens faci tirar enrere persones que necessiten tenir aquest accés, no? O que, diguem, que formen part del projecte. Els projectes tenen moltes vessants, la sostenibilitat és una d'elles, està intrínseca dins dels estatuts de la cooperativa, per tant l'hem de vetllar sí o sí, però està clar que hi ha moltes coses a posar en balanç en tot aquest equilibri que hem de garantir, no? I per altra banda, no? Com comentàvem, també estem fent un estudi de mercat de les diferents empreses, tecnologies, en funció dels manteniments que ofereixen, quin tipus, no, d'espai requereixen aquests equips a ocupar, quins sistemes enterrats disposen, quin és quins són els seus contractes de manteniment, per tal de poder identificar i no casar-nos també només amb una entitat, sinó de veure quines són les entitats que també, diguem, es pugen una mica en el carro de voler interpretar les dades, no? D'una manera que ens permeti legitimar diverses actuacions i per tal que després puguem anar a un municipi, no? Que no tingui incorporat aquesta mirada però puguem demostrar que té un sentit i que té un impacte directe, doncs tota aquesta informació ens resulta supervàlida. I crec que ja... És veritat. Vale, pues ara ens anem molt bé de temps, ens queden 3/4 d'hora pel debat. La idea seria, com ho havíem plantejat inicialment, que jo els hi feia unes preguntes i vosaltres responíeu i després us passàvem. Podem fer més àgil, diguéssim, o més participatiu. O sigui, qui vulgui intervenir, que aixequi la mà i ja, des d'allà. Vale? Abans jo... jo volia fer, com que no he pogut donar la meva opinió, volia fer dos comentaris abans de passar-vos la paraula, de coses que s'han anat dient. N'he apuntat moltíssimes, la veritat que ha sigut superinteressant. Jo volia posar èmfasi en un parell de coses. Una és que a mi, com que vinc del món tècnic, no?, de l'arquitectura, em costa entendre, sobretot veure la solució, no? Que és una solució potser més sociològica o antropològica, no sé ben bé de quin seria l'àmbit, no? Però és a dir, abans des de l'Ajuntament de Barcelona es comentava que en els darrers anys hem aconseguit arribar per sota dels 100 litres persona i dia en l'àmbit domèstic, això està molt bé, és una dada que està molt bé, jo crec que podem anar molt més enllà encara, eh? Però hem fet una disminució molt important dels 150, hem passat als 130, 120 i ara estem als 100, és a dir, la societat, sense cap mena d'ajuda, perquè no hi ha hagut ajuda econòmica directa i no hi ha hagut ajuda econòmica indirecta en els trams, perquè l'ajuda en els trams és mínima, i fins i tot amb aquests estudis que hem fet hem detectat que si estàs per sota del 100
a vegades fins i tot et perjudica, no és que et doni, sinó que et perjudica, en funció de si tens un o dos la veuen, és una història més llarga, però vull dir que hem sigut capaços de fer esforços molt importants com a societat, a més sense ajuda econòmica i sense una gran ajuda, diguéssim, propagandística. Val? Però jo crec que aquí hi hem de posar l'èmfasi. Totes estem d'acord en que la millor manera de reduir l'impacte ambiental, la manera més eficient, és estalviar directament amb els hàbits. És a dir, jo crec que hauríem de fer una reflexió entre totes, sèria, molt sèria, de com podem incidir en la societat civil, no? Entre totes, per estalviar més, no? I quina responsabilitat té cadascuna de nosaltres, i si fa falta més informació, més formació, més sensibilització, si fa falta més ajudes econòmiques, doncs intentem buscar d'on les podem treure, perquè es veu que som capaços de fer, no? Doncs podem seguir fent-ho, però com amb un cert recolzament més important, val? Aquesta era una idea. L'altra era també en línia d'això, per què ens costa tant compartir, no? I aniria amb la línia de les comunitats hídriques, no? Per què ens costa tant compartir entre nosaltres, no? Per sort hi ha casos com les comunitats energètiques o molts altres casos, el tema dels horts, però ens costa molt compartir, no? I ens, també com a societat, jo crec que ens hem de plantejar aquest repte, per què ens costa tant compartir. Hi ha coses que no ens costa, no? L'ascensor, no? Abans ha sortit diverses vegades aquest exemple, l'ascensor. A mi m'agrada molt, és a dir, entre totes ens vam posar d'acord que per pujar 6 pisos era necessari un ascensor. Abans no passava això, no fa pas tant temps. Fa 70 anys no vam decidir que havíem de buscar una tecnologia, no sé què, no era una necessitat bàsica. Ara sí, hem de posar ascensors a tots els edificis, és obligatori. I no només és obligatori posar-los quan fem obra nova, sinó que fins i tot en els edificis vells, no, deien que hi ha un decret que no només els hauràs de rehabilitar, sinó que els hauràs d'intentar posar. No? Doncs el dia que entre tots decidim que l'aigua és una necessitat, és a dir, que el fet d'estalviar aigua i de reutilitzar l'aigua, etc., és una necessitat social, doncs molts d'aquests problemes que estem parlant doncs no ho seran. No? Perquè en el moment en què ho decidim, és com que tot funciona, doncs ho hem de decidir, vale? que això és una necessitat. I l'altra cosa que també ha quedat com molt palesa és que, ara diré una animalada, però conceptualment aigua ens en sobra, diguéssim. No és que ens en falti, és a dir, a la ciutat de Barcelona, per exemple, tenim molta aigua. Tenim aigua al freàtic, tenim aigua regenerada que pot provenir de la depuradora del Llobregat, tenim les aigües grises que, si fossin capaces de convertir-les, doncs tindríem molta aigua. És a dir, al final l'aigua de boca en un habitatge representa entre el 2 i el 5% del total d'aigua que consumim. L'altra la fem servir per evacuar residus. Vale? Llavors, aquesta idea de tenir diferents tipus d'aigua, que és el que persegueix, doncs, l'ordenança d'aigües grises, jo crec que en un futur, aquest futur bonic que ens imaginem d'aquí 30 anys, jo crec que tot això ho haurem de revisar, perquè aigües en tenim moltes, no? I el tema és utilitzar-les bé i sobretot incidir en el tema de l'estat. Aquesta era la meva petita aportació. Llavors, no sé si voleu, la Fidela volia comentar alguna cosa, voleu, esperem una mica. Que des de Sostre Cívic has ensenyat un Excel fantàstic, no?, de comparatives de sistemes d'aigües grises i tal, i a quina conclusió heu arribat? Estem en ello. Ai, quina pena! Les conclusions, sí que puc dir, no?, les de, en aquells edificis nous, per tant, no?, on podem imaginar-ho tot, no?, dins de les possibilitats, doncs que té una gran incidència. O sigui, no, una cosa que ens fixàvem o que ens demanava estat orgànica és els cabals, no? Jo quan vaig començar a buscar els cabals, doncs anava allà, normativa del CTE, no? Han de ser aquests, doncs em deien, no va per aquí, no? Vull dir, els cabals determinen el que és el traçat dels diàmetres de les instal·lacions, però no és el limitador aquest, no? Allò limita la quantitat d'aigua que pot passar per la canyeria, però no la que tu pots arribar a consumir, no? Llavors, no, és que hem d'anar a mirar els cabals del que són els propis aparells, no? D'aquells, llavors aquí els famosos limitadors de cabals o airejadors, i aquí és la primera cosa que podem totes, no? El típic de poder
ja no només el fet de, no, de que et surti l'aigua freda i que surti calenta, poses la canyeda i te'n vas a llarga per la cisterna, sinó que a nivell directe, un és els airejadors, té una definició molt, bueno, no, una afectació molt, molt gran. Per altra banda, és, no, es mira, té molta importància, i això jo com a baralladora, quan estic a obra, no, era una baralla constant amb els arquitectes, de que hi ha poc espai per les instal·lacions normalment a nivell de disseny, doncs és posar-li un gran èmfasi en això, no? Pensar, perquè tot això és, bueno, és la infraestructura que ens permet o no ser, bueno, poder generar una autosuficiència o ser cícliques dins del propi habitatge. Per altra banda, és estudiar molt bé les superfícies de captació, no? Sobre quines tenim, ja sigui amb, no, amb terrasses, balcons, com aquelles que puguis, aquells casos que tinguis un terreny, no? I aquest terreny, més allà de fer-lo permeable i fer altres sistemes de captació, sinó també, doncs, sobretot, veure com això. I això també ens determina una mica si té més sentit, no? O sigui, té sentit agafar tota l'aigua possible, no? Però a nivell econòmic i gestió no té tant de sentit. Llavors, prioritzar un o altre sí que és important tenir-ho en compte, no? Hi ha projectes que té més sentit per al tema de captació anar-nos a pluvials, o altres ens anem més a grises, no? Ara bé, pluvials, no? Per comentàvem també la inestabilitat pluviomètrica de la regió, doncs no ens permet tenir com un patró molt definit, i per tant molts cops els sistemes de pluvials en habitatge, almenys els casos que hem viscut nosaltres, doncs té un manteniment molt més alt, que per tant a nivell d'acció no té tant de sentit, no sempre, vull dir, és un tema econòmic, no un tema de, no, d'infraestructura i d'inversió, llavors per això sempre anem més a les grises. Tenia una miqueta aquestes troballes, però no sé si tu, Albert, no? De l'estudi que hem fet fins ara, una mica hi ha una relació directa entre on és el que... Hi ha una acció directa, una relació directa, perdó, entre la pluviometria, per tant, on està situat l'edifici dins del mapa de Catalunya, no? No és el mateix estar a Viella que a Cambrils, per dir-ho d'alguna manera. I després, a part d'això, la relació directa és als metres quadrats de captació amb la quantitat de gent que viu a sota. Això en l'àmbit domèstic, eh? Si entrem al terciari es complica bastant més perquè tens mil tipus d'ús i tal. Però amb la quantitat de dutxa que tens als edificis plurifamiliars, poques vegades, a nivell numèric, eh? Surt més a compte agafar les de pluja que les grises, diguéssim, no? Això també ho mostrareu vosaltres en el vostre estudi, no? Que quan te'n vas més cap a unifamiliar amb alguna zona de Gràcia o cap a Collserola, doncs igual a nivell numèric les pluvials tenen més interès. Una cosa que no hem fet encara amb aquests estudis, que seria una segona volta, és que sí que ho estem fent en l'àmbit de l'energia, no? Nosaltres quan fem càlculs de demanda energètica per climatitzar els edificis en relació a la materialitat que tens per aconseguir-ho, no? Si poses aïllament de suro o aïllament de no sé què, o més inèrcia tèrmica, sí que ja estem començant a comparar la petjada de carboni de fabricar els materials amb l'estalvi que et suposa durant el cicle de vida. En el cas de l'aigua de pluja, estaria bé posar un altre limitador que fos aquest, perquè si al final aquests dipòsits d'emmagatzematge els construïm amb formigó armat o els construïm amb polietilè, que també hi ha polietilè o polipropilè reciclat, clar, amb aquesta pluviometria nostra que tens 3 mesos que els darrers anys et plou zero, diguéssim, has d'anar a uns volums d'acumulació molt grans, no? Llavors, en aquesta idea també de comunitat energètica, hi ha com dos factors, no? És el de compartir, no? Si jo tinc al davant de casa, no és tan fàcil com l'energètica, no? L'energètica, els cables ja els tenim tirats, la hídrica, doncs hi ha un tema d'infraestructura urbana que és una discussió molt llarga, eh? Però si jo davant tinc un centre d'esports que a aquell li sobra aigua per totes bandes, diguéssim, perquè té molta dutxa, i davant tinc una escola que n'hi manca, doncs per què no podem arribar a intercanviar? Això és una utopia, diguéssim, eh? Nosaltres en el nostre dia a dia ho hem intentat molt des de l'energia, eh? No des de l'aigua, encara no, des de l'energia, no? Però, i llavors els raonaments arriben a ser molt bèsties, diguéssim, no? Des d'intentar que una escola bressol amb un centre cívic a sobre comparteixin la caldera, per dir, bueno, ja que esteu una sobre de l'altra, podeu optimitzar el rendiment de la caldera perquè teniu unes diferents necessitats, doncs la resposta pot arribar a ser com, no, és que són dos números comptables diferents, i llavors no ho podem gestionar, això. Però això és real, no estic parlant d'una pel·lícula, és real. Per tant,
que això que deia de, hem de canviar el concepte aquest de compartir, d'optimitzar, doncs ha de ser així, o per què no un centre cívic que té un mercat al costat que està llançant tot l'any aire calent o fred en funció de l'època de l'any, però normalment a l'inversa el meu centre cívic se'n pot recuperar. Això volia dir tirar uns tubs, doncs tampoc va poder ser, no? Però jo crec que sí que en el cas de sostre cívic, diguéssim, el concepte de comunitat hídrica queda més dins de la pròpia comunitat, no? Podem fer unes rentadores comunitàries, que en aquestes sí que podem enviar-los aigua grisa o agafar l'aigua grisa, i et dona més joc, no? Però diguem, respecte a la pregunta que feies, depèn molt d'això, de la pluviometria i de la relació d'habitants que tens a sota la coberta. Només un parell de coses amb, també com de troballes, no? Que interessants a poder implementar. Això no ho hem treballat tant encara, el tema de monitoratge, però sí que em semblava molt interessant, no? El que deien els comptadors volumètrics, o sigui, tal i com sabem on destinem l'energia, crec que tenir tota aquesta informació de dades, no? De quin és el consum, no? D'aquesta aixeta, d'aquest limitador de cabal, no? Veure quanta aigua se me'n va per a on, també ens crea una informació que no estem acostumades a conèixer-la, no? I per tant tens una capacitat, tu tens aquesta informació com a usuària, tens una capacitat, o sigui, i saps que et costarà uns diners, no? Darrere de gestionar-la, doncs tenir aquesta informació genera un coneixement i una conscienciació i al final un poder, no? Si jo que dono aquesta informació tu no la coneixes, ah, jo sé això, ah, tu no. Llavors, aquesta intrínseca o tema humà, no? Que tenim aquesta competència o aquesta com sobre la informació, doncs, també és un distintiu interessant. I una altra cosa que a mi també he après, no? Amb la societat orgànica és que, no? També treballem molt el tema de, doncs, el que és la generació tèrmica, no? I elèctrica i com la fem a nivell de comptadors i a nivell d'equips, no? Una cosa que em va sorprendre i em va animar a conèixer més, no? És en temes d'equips d'aerotèrmia, no? Tota l'aigua, no? El típic aire condicionat, tota l'aigua que et surt, no? D'allà el condensador, que molta gent té allà a la galleda perquè li cau, aquesta aigua que es pot aprofitar. Llavors depèn de quins tipus de projectes, no? Jo que sé, una Granollers, on tenim, no? Fa molta calor a l'estiu i és impossible estar salada fora, mentre que a l'hivern, no? És molt més gèrid o que sigui. Bueno, doncs potser té un sentit o no, no? Com comptar amb aquesta aigua durant l'estiu, que és on hi hagi la demanda més gran, per justament regar totes aquelles plantes que se't moririen i que no utilitzaries aigua perquè veu un tema o bé de sequera o bé de consciència, doncs no invertiries, no? O també tenir en compte, vist l'experiència, doncs, en la majoria de projectes, doncs, a les passeres tenim plantes, no? I aquestes plantes, ostres, com les mantenim? Doncs, incorporar aquesta mirada de biodiversitat que la pròpia comunitat genera perquè és agradable i perquè és bonica mantenir plegades o no, doncs, si més no, et dona una visió, no? Agradable d'on vius, doncs comptar quin tipus de plantes tens i a quina aigua necessites, incorporant aquest balanç hídric, no? Per un tema de biodiversitat i de... Doncs, també és bonic. La de l'abocador. En aquest cas agafàvem l'aigua de les piques també, no? Perquè creiem que des de sostre cívic, com que ja hi ha tota una voluntat de formació, d'informació a les usuàries, doncs afegir el de l'aigua no costava gaire. Però passa una cosa important, que és que jo a casa meva, torno a sentir, la merda per on la tiro, la merda líquida per on la tiro, no? On està? Llavors el que hem estat treballant molt també és des de les promocions tornar a incorporar el concepte de safreig, que en aquest cas seria més un abocador, és a dir, antigament doncs tu la roba o si vols netejar un pot de pintura o els pinzells o el que sigui, on ho fas a casa, no? O ho fas a la dutxa, o ho fas a la pica, o ho fas a la cuina, no tens més llocs on fer-ho, diguéssim, no? I clar, això dificulta molt el tema d'aprofitar el màxim d'aigües possibles que et dona els usos que fas en un habitatge. Llavors, amb ells també hem estat treballant, potser no a cada habitatge, perquè és complex posar una peça d'abocador o una peça de safreig, però millor als espais comunitaris de cada planta o cada dues plantes, doncs facilitar a la gent que si ha de netejar alguna cosa que no desitges que vagi ni a la pica ni a la dutxa, doncs que pugui tenir aquest espai on fer-ho. No? I això són decisions, diguéssim, de programa i arquitectòniques que poden fer viable o no que puguis agafar aigua de la pica de l'habitatge, que en un escenari futur de molta sequera, diguéssim, o de millora de l'impacte ambiental en el cicle de l'aigua, potser serà necessari, no? I per tant, doncs igual no ho podrà fer tothom, etc., però amb obra nova doncs és interessant tenir. A l'aigua, sí.
més, pregunta. Estava comentant el tema de compartir i és interessant perquè crec que entrem en un altre moment amb el canvi necessari mental, no? De tots nosaltres, no? Per exemple, en el cas de mantenir, com deies tu, Albert, imagina't, amb una coberta, amb el clima mediterrà aquests darrers anys sense pluja, els que tenim coberta i horta a la teulada fa anys, hem hagut de decidir què fer. No es pot regar, estem en sequera i veus que va morint tot, no? Malgrat que pujàvem aigua aquí, no hi havia sensor i tal. La idea que tenim ara, i de fet estem estudiant i investigant amb un equip, és posar i recuperar, suposo que tots recordareu els d'una edat, els safarets que hi havia a les teulades, o sigui, eren comunitaris. Això ara s'ha buidat i aquests badalots i aquests espais que són aires acondicionats, algunes plaques solars amb sort, quatre plantes que es moriran. Jo faig una crida aquí per recordar que aquest verd que tenim als terrats s'ha de mantenir perquè ens està donant, per exemple, una reducció de temperatura a la gent que viu a baix amb un cost molt interessant. És a dir, jo sempre dic, hem de triar la tecnologia apropiada. Una tecnologia apropiada és aquella que no utilitza gran consum energètic i el manteniment pot ser col·lectiu i no és gaire complex. I en aquest sentit, clar, imagineu simplement una única rentadora en un edifici que hi hagi, no sé, 5-6 famílies. És el que estem fent, eh? Diem, bueno, comprem una de segona mà, la posem a dalt i rentem el blanc cotó per tindre una aigua de bona qualitat per rec. Ara estem treballant amb filtres de sorra, que és més antic que la neu. I aquests filtres, fixeu-vos, hem pensat que és interessant per treure els sediments dels microplàstics o d'alguna cosa que no volem escampar més, no? Però també algo clau amb l'aigua grisa. També hem de fer un altre canvi de xip amb els tipus de detergents. Perquè el sistema d'aigües grises, quan a algú se li escapi, llegiu, s'acaba el tema. Pots trencar-te tot el sistema, almenys els que havíem fet servir. Hi havia una part, com que no utilitzàvem químics, era tot pràcticament natural, encara que estava tot molt mecanitzat i molt controlada la quantitat, era prohibitiu tirar una sèrie de productes. Aquí al nostre territori hi ha una costum terrorífica amb l'ús de la lleixiu, no sé si aquest olor, i el que estem provant, i us ho dic, funciona i estem regant i hem superat aquesta segona sequera amb segons vegetals. Escolta, aquí no hi ha sabó. El sistema, veig altres països que també faig autocrítica i ho he comentat amb el cafè, no? Totes aquestes solucions que busquem, vaig a l'acadèmia, ho dic pels de l'UPC i per altres llocs, i sempre ja partim per un tema com està l'estructura al món acadèmic, només s'utilitza el que està publicat en anglès. Jo he mirat, molt bé, fantàstic, però he fet una altra mirada al sur global, no? Aquells on els hi deixem els rius fets una merda, empreses d'aquí, i on la gent s'ha de buscar la vida per tenir aigua potable. Si vas allà, és on aprens a tenir una aigua fantàstica, fins i tot per beure de la pluja amb filtres lents, bla, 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 i és un sistema natural que llavors, per mi, crec que sí que és eficient. Per què? Pues perquè no hi ha cost i el pot fer anar tothom, i el més bonic és que necessita un manteniment comú. Llavors, una mica jo crec que és la línia d'aquestes possibles comunitats energètiques on compartim tota l'energia que entra a l'edifici, massa, li donem el del costat, amb l'aigua, intenta-ho. És complicadíssim per un tema de normativa. És a dir, treure l'aigua d'un edifici a l'espai públic està prohibit. Llavors, clar, aquí jo quan veig morir els arbres que tinc plantats a davant, és complicat. Al final què fem? Reguem. Amb l'aigua de la rap de l'escala. No li poses detergents forts i aquella galleda va a l'escocell que hi ha a la porta.
és il·legal, bueno, ho fem de nit. Però bueno, a veure, hem d'arribar a aquests extrems. A veure, hi ha un, jo tinc la sensació de que les institucions aquí a Catalunya han fet molt bona feina. És evident que gent d'altres territoris a mirar com ho fan, però considero que hi ha un cert paternalisme amb el que és la societat. La societat, si et bellugues per la gent que li agrada el verd, està indignada perquè no han deixat regar. Vull dir, no cal que es deixin morir al parc per conscienciar els organites. Jo crec que amb la matraca que hem tingut d'imatges, que està molt bé, de com estaven els pantanos, tothom parlava de la sequera, sí o no? Molta gent, ui, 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 no cal deixar morir el verd, perquè llavors ens passarà que arribarà l'estiu i aquell refugi climàtic estarà sec. Llavors, és a dir, resumint, crec que hi ha necessitat d'un canvi mental, de marc mental, i que s'està fent molt amb la canalla a les escoles, però ens falta tot aquest marge dels adults, que són els que decideixen. I aquí jo crec que hi ha una feina important, que és la clau, és això que dius tu, compartir des de la rentadora comunitària, compartir informació, compartir energia amb els veïns, amb el que puguis, i aquí potser aniríem avançant molt més ràpid, fins i tot que les normatives que van molt lentes. Ara m'has fet recordar, a nivell normatiu, a l'estudi aquest que has fet, jo sempre he pensat que ens falta un pas de gegant amb la llei d'hisendes locals, perquè la llei d'hisendes locals, que és una llei espanyola, regula la bonificació de l'IBI en el foment d'energia solar. I a uns anys nosaltres vam incloure la biomassa, l'eòlica, tal, tal, i ens van tocar el crostó perquè només podia ser la solar. Clar, el següent pas de gegant que hem de fer aquí és bonificar l'IBI, i unes bonificacions que són molt goloses perquè l'impost de l'IBI a Sant Cugat és brutal, a Barcelona té un altre preu, però poder bonificar l'IBI al 50%, 5, 6 anys, 7 anys i finançar el cost de la rehabilitació dels habitatges és el següent pas, és a dir, el nostre pas de gegant ha de ser en què tot això que estem fomentant per l'energia solar doncs es traslladi ara en instal·lacions d'estalvi d'aigua, reducció de la demanda energètica, materials passius, és a dir, tot allò que havia subvenció a l'ICAEN i als Next Generation, que ha estat horrorós perquè no arriben les subvencions, s'exhaureixen i el tràmit diga 3-4 anys, doncs que es faci via bonificacions fiscals directes en habitatges que paguen el seu tribut, no? I que d'alguna manera compensin aquesta inversió, que des dels ajuntaments, si podem, donem subvenció, evidentment, però que via bonificació de l'IBI s'ha demostrat que funciona i reverteix, retorna al ciutadà aquesta inversió. Portem anys reclamant a l'estat espanyol que li doni una volta en aquesta llei i sé que ara València, Madrid, grans ciutats estan, no sé si Barcelona també, però s'estan unint per poder fer aquest canvi normatiu que ens ajudarà a donar resposta el que comentàvem, no? El cofinançament i premiar aquells que aposten per aquest sistema. Jo vull fer un apunt. Nosaltres, jo ho he dit abans, soc regidora, no estic a l'equip de govern, hem proposat no sé quantes vegades fer una reducció de l'IBI, una exempció del tant per cent, i fins i tot, com a arquitecte, no? Doncs que aquells edificis que són energèticament passius també tenir exempcions o bonificacions. No hi ha hagut manera. No. És un tema de voluntat política. Perquè al voltant de Llinars, tots els municipis tenen bonificacions en l'IBI per temes fotovoltaics, per exemple, solars, eh? I doncs el polític que mana, doncs no ha volgut. A veure, l'IBI és un impost que permet molt, clar, llavors indirectament és un tema d'hisendes locals, d'acord, però mentre hi ha ajuntaments que sí que ho estan fent a costa de reduir un tant per cent que s'ha de controlar evidentment els ingressos, val? I en altres
que prefereixen potser comprar castells vells, fer determinats projectes que potser no són de l'interès de la ciutadania, però fer-los igualment. Per tant, aquí hi ha un tema, sap greu, perquè aquesta és la meva experiència i ho sento ser dura, però és així. Torno a dir el mateix, no és un tema de voluntarisme, ja hem d'acabar aquesta etapa del voluntarisme i entrar en etapes d'obligacions. Vale. Exacte, sí, però mentrestant és un tema voluntariós i per tant hi ha polítics que juguen al joc i altres que no. Aquesta davallada dels ingressos que ja estem patint, almenys Sant Cugat, clar, portem més de 3.000 instal·lacions fotovoltaiques, no us podeu imaginar, vull dir, són centenars d'expedients de bonificació que per fi anem a un any vista, és a dir, tu acabes la instal·lació i l'any següent ja tens la bonificació aplicada a casa teva. Això té un esforç. I a l'econòmic, que és evidentment la davallada d'ingressos de l'IBI, qui ha de donar la resposta? Doncs els Next Generation. És a dir, per què no aquesta línia de subvencions, en comptes de gestionar l'ICAEN o l'IDAE, que vingui directe a l'Ajuntament, que demostra la reducció de l'ingrés de l'IBI i que tingui una línia d'ajut en aquesta davallada. Jo vaig tenir l'oportunitat d'anar a Brussel·les i de fer aquesta reclamació directament a persones que participaven. I clar, la resposta va ser aquesta. Lamentablement, nosaltres aquests diners els enviem als estats i els estats decideixen com reparteixen a nivell regional i les regions decideixen com repartir. És a dir, què ens passa als municipis? Que tot i ser els que estem davant dels ciutadans donant resposta, intentant ser pioners i ajudar i entendre que el ciutadà és qui ha de rebre aquest ajut amb més facilitat i no de forma tan complexa, ja t'ho diuen, vull dir, això és cosa vostra. Vull dir, des de cada país, com gestiona aquestes subvencions i com vol que arribi i de quina manera. Alguna pregunta més? Alguna pregunta més? No? Bueno, li deixarem 5 minuts al Dante de tancament, no? Jo també volia fer una miqueta de tancament com a societat orgànica ara, perquè veieu una mica doncs, tots els reptes que han sortit, que són enormes, no? Doncs va haver-hi un concurs que ha plantejat l'Ajuntament de Barcelona, molt interessant, que és el Bit-Habitat, no? Que va traient com reptes per la ciutat per veure si tothom hi intenta donar resposta. No entraré ara a criticar si donen prou diners, és un altre tema, però sí que volia demostrar una mica que simplement a una entitat petitoneta com és Societat Orgànica, que som unes quatre persones que ens interessa com molt el tema de l'aigua, doncs ens vam posar a pensar i res, en una estona ens van sortir com 20 projectes a presentar al Bit-Habitat, no? Vull dir que en aquest sentit jo crec que demostra que hi ha moltes coses a fer, que hi ha com molt interès a solucionar-les i propostes que anaven des de com intentar solucionar el tema de les grises no a nivell d'edifici sinó a nivell d'habitatge, perquè la rehabilitació integral aquesta que parlem doncs serà complicat, ojalà, que fa anys que estem esperant les rehabilitacions integrals i no arriben, però serà complicat. En canvi, petites reformes de banys i lavabos s'estan fent, doncs alguna solució tecnològica que pugui anar en aquest sentit, sense arribar
aquesta part tan interessant de comunitat hídrica, des d'incorporar, com deies tu, el verd en els nostres edificis. Hi ha plantes depuradores fantàstiques, l'únic que necessiten evident més esplai, però tenim a Barcelona el 50% i escaig són terrats plans, i per tant allà s'hi podrien fer moltes coses en funció de la sobrecàrrega que puguin tenir. Però bueno, hi ha tot un altre món a investir, és a dir, tenim moltíssimes coses a fer, que moltes d'elles han sortit aquí, i res, simplement posar-nos a treballar. I moltes gràcies, i Dante, et cedeixo la paraula. Baixem, no? És molt breu. És per fer el tancament, no? Que s'ha de fer un tancament sempre. Bueno, des d'Enginyeria Sense Fronteres agraïm a l'Agència Catalana de l'Aigua, a l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès, de Barcelona i la Diputació de Barcelona haver vingut, també a la UPC, Sostre Cívic, Societat Orgànica, CICRA i ja està, crec, exacte, per bueno, haver tingut aquest matí necessari, no? Jo crec que els moments de sequera són... són una crisi, no? Portem 3 anys de crisi, però també hem de llegir les crisis com una oportunitat, no? Per posar fil a l'agulla en els deures pendents que tenim a la gestió de l'aigua, que són molts, i avui hem abordat un de concret, que són els reaprofitaments d'aigua grisa i pluvial a les ciutats, no? A l'escala municipal, on tenim competències, no? Jo crec que ha quedat més que palès que, malgrat i el Codi Tècnic d'Edificació no reculli, veurem, no?, les modificacions, si ho fan o no, hi ha seguretat jurídica per a impulsar-ho, acceptem la crítica, no?, hem de parlar amb els departaments de salut, no?, i veure com això s'entrecreua, no?, les possibilitats de nous pilots, no?, d'agafar una pica, no?, agafar les experiències que hi ha en la gestió comunitària, com escalar-les, no?, jo crec que un dels reptes és escalar això a l'àmbit de... propietaris i veïns i veïnes no organitzades, no? Quan parlem de comunitat hídrica ens agrada fer el símil amb les energètiques, però també hem de ser crítics, no? I pensar que les energètiques tenen un repte quan parlem de qui té la propietat, no? De l'habitatge i quina organització hi ha en aquelles comunitats. Per tant, jo crec que també hem de parlar, no?, de com està el mercat de l'habitatge, no? I com tot això s'entrecreua, no?, amb la possibilitat de conformar comunitats, sobretot perquè l'Albert ho esmentava, no?, el potencial que té, no?, aquest model de comunitat hídrica no és només la infraestructura, sinó també l'estalvi, no?, i l'apoderament, no?, i com la comunitat coopera amb el medi, no?, quan plantegem aquesta utopia, no?, d'infiltrar, compartir, però també gestionar l'aigua, no?, des de l'ecosistema urbà, perquè no ens oblidem, no?, estem parlant d'una gestió de l'aigua a Catalunya, no?, marcada per una tradició privatista, un model de gestió privada gairebé imperant, no?, que abasteix el 79% de la població de Catalunya, i per tant aquests models no només són interessants des de la part de l'estalvi, no?, i afrontar els reptes que ens imposa l'emergència climàtica, sinó també de generar comunitats actives, conscients i apoderades, no? I per tant, bueno, jo crec que ho hem fet totes, no? Estem contentes, no?, que la Diputació de Barcelona obri aquest nou grup, el mandat, no?, de la xarxa de Ciutats i Pobles per la Sostenibilitat, per assessorar, ajudar els municipis amb aquesta nova ordenança. Veurem la Barcelona com acaba sent, no?, amb aquest procés de participació que posem en valor des d'ICF en el qual hi hem participat, i li hem fet la pilota a l'ACA, no?, per veure quin paper juga en endreçar, no?, la qüestió. Creiem que és important, no?, d'igual forma que fa amb els plans municipals per sequera, no?, l'ACA té un tipus d'ordenança pels municipis, veurem què fa amb aquesta qüestió. I sense més dilacions, agrair-vos a tots i totes la vostra assistència, participació. Com heu vist, hi ha estudis que s'han acabat, però estan al web d'ICF, i la jornada ha quedat enregistrada i, per tant, us la farem arribar conjuntament amb les presentacions dels ponents i les ponents.